Ja ho veuen en les seves pantalles. Molt bona vesprada. Estem al Guillermo Lau, estem així en este dia que al final ens ha eixit espectacular, la veritat, per a viure una nova jornada de Copa, de la nostra Copa, d'eixa competició creada per al futbol valencià, per al futbol regional, per a tindre opcions d'estar en la Copa del Rei en la temporada 2022-2023 i que damunt este any viurà pues la seva creació i en este en concret viurà eixe derbi comarcal una vegada més, serà l'últim per als de la Safor en esta nostra Copa, en estos 700 de final de la nostra Copa. Ja han passat, bueno, diferents rondes, en concret estos dos, esta és la tercera ronda, si no recorde mal, ara estic parlant de memòria, juraria que sí, però este és el partit per ara més important, evidentment, de la nostra Copa per als dos equips. Derbi comarcal, derbi de dos titans del grup quart de regional preferent, el Club de Futbol Gandia que rep a la Unió Esportiva Tavernes, així al Guillermo Laue. Com sempre, ens acompanyen els tertulians habituals, Jesús Moratal, míster, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com estàs, Marc? Bé, bé, així a veure si vivim una bona vespreta de futbol, ja que, bueno, no podem veure el gran partit de la tele, que hi ha ara el Barça-Atlètic-Madrid. El gran partit de la tele és este, Jesús. Sí, sí, per això dic, a veure si podem veure este, i és que no puguem veure l'altre, pues, per la tele que ve que en el nostre. El otro se ha suspendido. El otro no sirve de nada. Bé, però bé, jo penso que ponem un bon partit, perquè, bueno... Ojo, acaba de caer una senyora allí en la grada. Ui, cuidado, sí, és verdad. Bueno, se acaba de desplomar. Ese que está narrando la caída de la señora es Raúl. Raúl, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Es que me ha pillado justo así y ha pegado, sí, es verdad, un verdad. Con la señora importante. Porque... Sí, porque... Esperen que no siga. Esperemos que no sea nada. Evidentemente están ahí los del Fons 1947. Van a llamar a alguien, sí. Atenent a la señora que, bueno, ha caigut en aquella zona. Jesús, com el que dèiem, no, Gandia Tavernes. El que anàvem a dir és que, bueno, que sembla que tots dos equips agarren l'eliminatòria com a algo principal, perquè, bueno, per el Tavernes estem veient que ells pràcticament en tot, i bueno, i el Gandia també, per tant, no, per a ells no és un torneig menor, ni molt menys, és un torneig oficial, i per tant, sembla que van a disputar-lo al 100% de les seves possibilitats. Kevin Marquina, buenas tardes. Hola. Bona vesprada, com estàs? Hola, què tal, Marc? Molt bona vesprada. Derbi comarcal, tenien ganes de derbi també, eh? Tenien moltes ganes de derbi, un partit molt atractiu, ja ho dèiem aquesta setmana, pese a aquesta ratxa de titubeant del Tavernes, no hi ha que confiar-se i segur que serà un gran partit. Per cert, Marc, comentar que a mi m'ha sorprès en la convocatòria del Gandia que no estan ni Salva ni Alvarito. Ni Salva Martí. Salva Martí. Salva Martí seria un error perquè sembla que és titular. Pues en la convocatòria no apareixia, El que passa que això li ho ha dit al director de comunicació del Club de Futbol Gandia, que a vegades se li passa algun. Sí, perquè vaig veure que la van tornar a pujar, perquè van repetir a Pericàs en la defensa, però jo t'he dit que jo quan la van pujar ni Salva ni Alvarito apareixien. Pues Salva Martí, ara direm l'11 titular, està en eixa banda esquerra habitual, i a mi el que sí que m'agrada molt, estàvem comentant-ho fa un moment, però d'anys enrere, el que sí que m'agrada molt, Raúl, és la tornada d'Ivan Balón a una convocatòria. Sí, la verdad que lo comentaba antes sin micro abierto, como suele decir, estaba hablando con él y bueno, tenía ganas de estar ahí, tenía ya muchísima ilusión de meterse ya, de verse otra vez con el grupo y qué partido que sea el de hoy, ¿no? Yo creo que hoy puede ser un auténtico partidazo, como se suele decir, típico de promoción o de liguilla en estos grupos, dos muy buenos equipos. Y es verdad que a lo mejor el Tavernes no viene con ese puntito que parecía tener, pero al final son los dos mejores o dos de los mejores equipos de esta categoría y de este grupo, y que se tiene que ver un muy buen partido. Bueno, pues si vos sembla, el que podem fer és ja dir quins són els 11 titulars dels dos equips per part del conjunt blanc i blau en la porteria. Pablo Coronado, no Vicent Puig, continua apostant per Pablo Coronado encara que siga en la nostra Copa, és el porter titular d'este partit. En la defensa, Gorcha per la banda dreta, que ja no sorprèn a ningú, per la banda esquerra, David Saugar, i al centre de la saga, Òscar Berto i Javi Mayol. Al centre del camp, de pivot defensiu, una vegada més Benji, repetís de la setmana passada, ho va fer, la veritat, que molt bé, i torna a repetir en aquesta posició, i junta a ell, torna també a la convocatòria Nico Schaffer, després de passar la Covid, ha recuperat i torna a estar com a titular en aquest centre del camp. Per la banda esquerra, precisament el que mencionàvem, Salva Martí, el de Ròtova, que a pesar de l'error de la convocatòria està entre nosaltres. Per la banda dreta, Mike Thomas,
també una habitual. En este cas sí que és de veres que Álvaro no està, està Mike per la banda dreta, i en els dos punts d'atac estaran Guerrero i Mauro Melo. Això són els 11 jugadors seleccionats per part del tècnic blanquiblau, per part d'Adrián Fernández, per a defensar la samarreta entre els 11 titulars del dia d'avui. Per part del Tavernes també tenim ja el 11 que defensarà avui estos setjaus de final. Nico en la porteria, i sí que n'hi ha sorpresa, sol ser Xumi el porter habitual, és més, és el jugador amb més minuts del Tavernes i es queda en la banqueta, és Nico el porter titular. Ferrando, Carlos Ferrando i Palomares en el centre de la saga, Artur Ibotu, Alfon al centre del camp, Peris, Acevedo per una banda, David Alberola per l'altra banda, Jorge Seral i Adrià Sabater. Edu Revert, que ve amb completament tot per part de la Unió Esportiva Tavernes. Estem així debatint, sí que és de veres que Artur és central, Carles Ferrando pot ser també les funcions de lateral. Bueno, ahí estará, ahora veremos cómo es la composición. Sí, Arturo estuvo conmigo cuando era el Ontiñero, un chaval jovencito, es de Cullera. Yo lo tuve en Rafael Cofer. Sí, es un chico de Cullera, es más bien un central y jugará, yo creo que jugará. Es un central que trae el balón, que en muchas ocasiones ha jugado de mi centre, pero yo lo voy a utilizar de central, evidentemente. Puedo jugar en las dos posiciones perfectamente, porque es un futbolista defensivamente en unos conceptos molt bons, i després a nivell ofensiu pues, també té una bona pelota de valor. No, estic parlant d'Artur, però Boto també. Boto també l'haig tindre. El Porto l'haig tindre també, sí. Boto és un futbolista també. Boto és un altre tipus de futbolista. És una locura de jugador. Sí, són de l'estil ara de Bertó, ¿verdad? Que poden jugar ahí como... Sí, però Boto és més medio centro. Boto seria més limitat a jugar de centre, però de medio centro, para mí, és un dels mejores medio centros de la categoria. Muy buen jugador, técnicamente muy bueno, quan llega, muy buen jugador. Muy bueno. N'hi ha baixes... Alfon, bueno, Alfon, qui no coneix Alfon dins del món del futbol en categoria regional, evidentment, i superior. És la segona temporada d'esta etapa d'Alfon en les files rogetes, en les files tavernes. Per cert, que tant Alfon com Jorge Seral tenen un lleu passat blanquiblau. Els dos jugadors han passat pel conjunt blanquiblau en temporades prou darreres. Si no recordo mal, en el 2008 o per ahir va estar Alfon en el Club de Futbol Gandia. Jorge Seral va ser la temporada 2012, aquella temporada fatídica. Ell mateix ens contava que la seva eixida i la seva permanència en el Club de Futbol Gandia no va ser massa plaentera, ni a nivell personal ni a nivell esportiu. Bueno, i no guarda un grat record, podríem dir, d'aquella època. Podeu saludar a la càmera, si et sembla bé. Estem així també, com sempre, en esta zona que tenim nosaltres, ja habitual, ubicada en esta part alta del Guillermo Lagüe. I, bueno, duel de titans. Què és lo que anem a viure? Un duel d'autèntics titans. Ningú es deixa res. Així ningú diu la copa secundària. No, els dos entrenadors saben de la importància també d'esta copa, perquè de no ascendre, inclús ascendent, l'única forma d'assegurar-se una plaça en la Copa del Rei és guanyant des de la nostra Copa, sí. I els dos volen estar en la Copa del Rei de la temporada que ve. A més, els dos entrenadors ho saben, però la resta d'afició també, perquè jo crec que estic veient un ambient així al Guillermo Laue poc habitual, o almenys no molt habitual, perquè n'hi ha una bona entrada de gent. Molt bona entrada, sí. De gent. També és cert que el Tavernes és un rival de... Molt a prop, és un derbi de rivalitat, sí, que atrau molta gent, perquè a Tavernes la gent és molt futbolera, i per tant l'entrada és molt bona. Això vol dir que l'afició també està prenent-se aquesta copa com una competició important. Allí en el fondo nord, 1937, la pancarta. Veig la pancarta. La Copa Valenciana, a veure si podem llegir exactament el que diu, la Copa Valenciana. Corre per la nostra. Sang blanc i blava, deu posar, no? Algo així, sí, semblant, no? Sí. Corre per la nostra, sang blanc i blava. Sí. Molt bé. Bueno, pues ens agraden estes iniciatives. Es propicio todo, ¿verdad? Sí. Es propicio todo. La tarde, que hace una buena tarde, el partido, la copa. Yo creo que es un poquito propicio día de fútbol, ¿no? Día y por eso fútbol. La gente se nota, ¿no? La verdad que estamos viendo como poquito a poco, que faltan unos minutos para empezar. El campo se está poniendo, pero vamos, bonito. Per cert, que avui també tenim companyia de les autoritats municipals, que estaran també en la zona del palc, ¿no?
del Guillermo Lagüe, en la zona on estan, bueno, pues totes les autoritats, hem vist també passar els representants del grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament de Gandia. I ja també estava Miguel Ángel també. Efectivament. Bueno, Miguel Ángel no se'n perd ni un. Sí. És també... Bueno, què anem a dir de Miguel Ángel Picornell que no sàpiguen ja, no? Viuen ahir en la part de dalt, no? A Lídia Morant, que també recentment ha passat la Covid, ve a Libero Parry, evidentment. Bueno, pues ningú vol perdre's. Evidentment, este partit i nosaltres, com no pot ser d'una altra forma, tampoc, i no volem, i això ens sembla molt important, tampoc volem que se'l perga ningú de vostès. Que em dona igual que estiguin mirant el Barça Atlètic, és que este partit és millor, que van a viure-lo més de prop, que després, si guanya el Barça, o si guanya l'Atleti, no te vas a trobar a ningú dels jugadors pel carrer. En canvi, així sí. Sí, vas a trobar-te-lo i vas a dir-li què bon partit ha fet. Mira, Picornell i Lídia Morant, en Jesús Cendra. I per tant, jo crec que així no val la pena. Perquè tu després li pots dir, jo què sé, a Òscar Bertó, trobar-te-lo pel carrer i dir-li, ja, tio, què fas? Què vas fer l'altre dia? Ostres, que partit més bo. I per Tavernes exactament el mateix. Així no val la pena. Ah, que sí? T'acaba de convèncer, no? Sí. Pues ja està. És la pura essència futbolera. Clar, ens encanta. En aquest sentit. Bueno, pues estem a punt. Mira, els jugadors del Club de Futbol Gandia ja estan eixint junt. Mira, una de les novetats, eh? Eixen els jugadors junts des de la costat esquerre del Guillermo Lagüe. En les seues pantalles ho tenen a la part dreta, no? Però ubicat així des de la nostra visualització de la part esquerra. I, bueno, m'agrada, no? I aquesta germanor, evidentment, que hi ha també en este partit. Estan ja el trio arbitral, els dos conjunts ja, ara sí, saltant al terreny de joc. Tot està a punt, tot està enllestit per a que comence esta nova eliminatòria. Ahí tenen també els àrbitres del partit. Àrbitre titular, Alejandro Gómez, i els dos assistents, Alejandro Chávez i Cristian Gallardo. Ojalá, i com diguem sempre, no parlem pràcticament res ni d'Alejandro, ni d'Alejandro II, ni de Cristian, perquè serà una grandíssima senyal. En l'últim partit van començar sense parlar d'ells i vam acabar parlant en excés dels àrbitres, i és algo que no m'agrada. Sí, bueno, quan és una màxima en el futbol, quan parles dels àrbitres és perquè són massa protagonistes i realment els protagonistes són els futbolistes, és el futbol, no? Per tant, si, com tu bé dius, Marc, si no parlem d'ells, senyal de que el partit ha estat a un nivell, pues, bo, no? Me sorprèn l'equipació molt xula, acroatada, no? Sí, és un poquito ahí, esos cuadritos y demás. Sí, molt croata. Bueno, quin equipàs té la Unió Esportiva Tavernes. Molt bé, molt bé. El club de Volgandia ho contem totes les setmanes. Però és que mires les cares del Tavernes i és que és el que parlàvem també, eh? Qualsevol seria titular en qualsevol equip de regional preferent. Igual que és que estem veient ara, eh? Qualsevol d'ahir i qualsevol de la banqueta. En preferent, jo m'atreveria a dir que en tercera divisió hi ha molts futbolistes que serien titulars. La gran sorpresa del Tavernes, evidentment, està en la porteria. Nico, que jugarà el segon partit d'esta temporada en el conjunt Bayer. La gran novetat és l'ausència d'Álvaro. No sabem si per Covid, deduïm que és probable, perquè no ens consta... Mira, Artur ja es col·loca de central, per tant. Sí, i està Carles Ferrando així en el lateral esquerre. Efectivament, com bé deies, si és que és lo bo de tindre Jesús Morotán. I Botu i Alfo en el centre. Botu i Alfo en el centre, Cachó es posa per la banda dreta, està així Aron també per la banda esquerra i Adrià Sabater i Jorge Seral de puntes. Un poc també el que esperàvem. Per cert, David Cachó, que és un dels grans capitans també d'aquest equip, amb un passat espectacular i molt gran persona. Arranca el partit, acaba de començar el partit de 16 de final de la nostra Copa entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Esportiva Tavernes. Arranca este gran partit que anem a viure en directe per les pantalles de Telesafor. També ho poden seguir a través d'aquesta retransmissió online en 3w.telesafor.com. Recorden, la millor qualitat, perquè el de l'Atleti volia bé, però és que este té un HD. Esto lo tiene todo. És que... Casa espectacular. Bueno, primers minuts. S'ha arrencat el Club de Futbol Gandia, que ha guanyat aquesta primera partida, la partida prèvia, la partida dels àrbitres. Arrencava el partit els blanquiblaus traguent de mig del camp en una entrada espectacular al Guillermo Lagüe. Avui sí que es viu un futbol, bueno, de 10 a la graderia de la zona blanca i blava, inclús en la part d'enfront, en la part poc habitual també tenim prou gent, més de la que tenim en els últims partits, i això ens encanta.
primers moviments de baló, primer per la part del Club de Futbol Gandia, ara per part de la Unió Esportiva Tavernes. Ahí teníem a Artur combinant, en este cas, en... Ostres, se m'ha anat en Cachó, perdona, que no m'eixia. En David Alberola, que té un tire de falta, David Alberola. Sí, la sí, posa. Sí, tiene un golpeo. Ah, ojo, ojo, sí. La posa, ahí està... Acevedo, entrar per banda dreta, intentant canviar. Acevedo, que ve directament dels Estats Units, de fer una gran campanya en Estats Units. I en lloc d'anar-se'n en tercera, que estic segur que ha tingut opcions, ha preferit vindre sí amb el seu company d'Estats Units, amb Carles Ferrando, per a jugar en el conjunt baller, dirigit, recordem que no l'hem mencionat, per Edu Revert i com a segon entrenador, Nacho Soler. Qui no coneix a Nacho Soler en el món de futbol? Heu compartit enfrontaments. Enfrontaments en Nacho i en Edu també. I en Edu, no? Mm. Entrenador també de tercera, Edu, mm. Ve del Silla, d'estar també jugant, entrenant, millor dit, en tercera divisió. I... Bueno, pues ha vingut a la que considera que és definitivament també sa casa. Primers minuts, primers compassos, al Guillermo Lague. Per part, en este cas, de la Unió Esportiva Tavernes, dos equips que li agrada tindre el baló. Anem a veure al final qui es decideix, eh? A mantindre més l'esfèric, a tindre més la possessió. Per qui es decanteu? Jo crec que en principi la iniciativa, bueno, sembla ser que estava portant el Tavernes, el Gandia. El Gandia és que, com ja hem parlat diverses vegades, domina tots els aspectes del joc, per tant, no, tampoc li ve mal replegar-se, recuperar i eixir de contra perquè té totes les possibilitats, no? El Tavernes és un, crec que és un equip més definit per a jugar un atac organitzat. Se siente más cómodo, yo creo, cuando tiene el balón que de la otra manera. Sin embargo, Gandía es lo que hemos hablado muchas veces. Yo creo que le da igual, ¿no? A veces entrega el balón un poquito y está un tiempo ahí replegado y tampoco le disgusta, porque sabe que si hace sacar al equipo, si salen los medios centros y la defensa sale mucho, luego lo pueden coger ahí. Bueno, pues veurem com transcurreix aquest gran partit. 90 minuts per davant per a gaudir del futbol més proper, el nostre futbol. I cuidado en Nico, que estava donant aquest xicotet esglai. El baló per a Gorcha, Gorcha en Salva Martí. Gorcha, que centra el baló, anava directament per a les cames de Mauro Melo, però un gran Carles Ferrando llevava tot el perill de l'esfèric, tot el perill del atac blanc i blau. Serà una vegada més Gorcha el que... posa en moviment el baló. Salva Martí directament dins de l'àrea. Bueno, quin centre, perquè li ha pillat a contrapeu a Mauro Melo, eh? Qué buen balón era ahí, sí, sí, a la espaldita sí. Del primer central, ¿eh? Buenísimo. ¿Eh? Lo que andaba a comentarte yo, cuando has ubicado al principio a Michael en banda derecha. No, claro. Y a Salva sí. Martí, y Michael es zurdo, pero es que raro, pero bueno. Pero, no, qué cañito, qué cañito, qué cañito de Nico Cháfer a no Acevedo. Perdona bueno. Que te haya tallado. No, sabes, lo que pasa es que te dije eso, que me extrañaba mucho sí. A Mike por la banda derecha, pero oye, este Megan que con Salva domina bien los dos cames, pues sí. Está chupando por la derecha y Michael, que es más tancado, esquerra. Així és, finalment Salva Martí, bueno, que l'any passat va combinar les dues bandes per igual, pràcticament, bueno, pues jugarà avui per la banda dreta i Mike, que sí que és de veres que és més habitual, jugarà per la banda esquerra. Primer córner que trau Gorcha, Nico Cháfer ja s'ha de fet dels córners, ja li ha donat tota la responsabilitat al jugador de Daimús, que s'entra directament, anava al cap de Mauro Melo, que no arriba a rematar, i finalment acaba el baló en els peus, en este cas... de la Unió Esportiva Tavernes, que despeja sense ningú tipus de problema. Era Adrià Sabater fent les funcions defensives en este córner. Una vegada més, el Club de Futbol Gandia intentant per la banda esquerra. Artur Perdal és espectacular. Sí. Tant en la presència física d'Artur. Sí. No, assusta, eh? O sea, quan vas a xocar en ell, el veus i dius, ué, cuidado. L'heu tingut? Ja xocaré la setmana que ve. Sí, tiene un tren inferior, a parte fuertísimo. I el xassis, o sea, el cuerpo, la parte superior, el tren superior, también es un hombro ancho. Yo creo que va a haber buena dupla ahí con Guerrero, ¿eh? Yo creo que hay otro tipo que van a saltar chispas ahí. El típic físic de boxejador. Sí. El tradicional púgil, no de gran pesada, però té físic i la cara i tot. Verdal va molt bé i ofensivament n'hi ha que tindre en compte que cada... Sí, cada balón parado és... És, bueno, molt bo, definís molt bé de cap. Y lo que dices tú, Raúl, tanto con Guerrero como luego si sale... Sí, con Francesc va a haber ahí... Son ahí dos titanes también. Artur o Artur? Sí, yo siempre he dit Artur.
Artur, però perquè som anglosajons o com? No, perquè sempre li han dit Artur. Con lo de Mike, con lo de Mike. Mike i jo sempre li dic Michael. Jesús, tu saps que tu li pots dir a qui tu vulguis, tu vulguis. Això és la setmana passada, canviamos el nombre. No va ser menys. Jo llevo toda la semana con eso, me estan machacando. Sí, te l'han dit xutro, sí. De fet, Marc, recordes quan va vindre Mike a la ràdio? Sí. El tema de l'apellido també. Que és Tomàs. Mike Tomàs, és Mike Tomàs. És Tomàs, que és un cognom, a més, molt valencià. Sí, Tomàs. Sí. Però, clar, com és Mike, que sa mare li falta l'H. Sa mare és anglesa, si no recordo mal. Son pare sí que son pare va jugar al València. El president del CALP. Sí, sí, sí. I l'únic que li falta és l'H per a ser Mike Thomas. Però veia ara. Ahí està David Saugar, jugant amb Mauro Melo. Mauro Melo, sols davant de la porteria, que llança molt fluixet. Nico Trau sense problemes per baix. Molt fluixet, ahí se xuta en la cama esquerra de Mauro Melo, que torna a rebre per a centrar, per a que en este cas siga Salva Martín la costat és dret, directament per a que Gorcha llance. No arriba a eixir, no arriba a eixir. Ojo, Ui, penalti, penalti. Sí, sí, penalti. Penal, penal. L'ha soltado, ha parecido clarísimo. Penal. I ojo que no sea más. Penal, porta la cartulina groga en la mà, si no, si no veis mal. Sí, sí, amarilla seguro. Penal de Peris. A ver si lo repiten. Penal de Peris. Es un penal es absurdo, ¿eh? Sí, sí. Totalmente porque absurdo. Aparte tenía hasta la posición ganada, o sea… Es que se sale no sé. De plano. Sí. Un mal llançament de Gorcha, que semblava que se n'anava directament per línia de fons, que li fa un estrany, acaba entrant una altra vegada dins del terreny de xoc, i un xoc, precisament, entre Mauro Melo i Peris, acaba amb penal a favor dels d'Adrià Ferrandis per intentar posar el primer gol al Lluminós, quan portem 7 minuts i mig de partit. Esta és la clara jugada de que sempre hi ha que anar a per la última... És que no, claro. No es veu en el plan. No, en la imagen no sale, però a mi me ha parecido claríssimo com l'ha soltado. Sí. A mi me ha parecido superclaro. Jo crec que sí, li posa el hombro, li posa el muscle directament en la cara a Mauro Melo. Crec que no es pot reclamar en excés. Sembla que és penal. Mauro Melo alza el cap, Mauro Melo es prepara, Mauro Melo corre directament. Gol! Gol! Gol, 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 gol. Gol de Mauro Melo, que enganya a la perfecció a Nico, el porter de la Unió Esportiva Tavernes. Primer gol per al Club de Futbol Gandia. Primer gol per als 16 de final de la nostra Copa. S'avança el conjunt dirigit per Adrià Ferrandis. S'avança el Club de Futbol Gandia als 8 minuts i mig. Club de Futbol Gandia 1, Unió Esportiva Tavernes 0. Pues no podía empezar mejor el partido, yo creo, ¿eh? Porque esto va a hacer que se abra, esto va a hacer que se vea más fútbol, yo creo. Olin, perfecto. La veritat és que, bueno, un partit coper, com són estos partits d'anada i tornada, pues és bo que s'obri el marcador. Claro. 8 minuts corren del temps reglamentari. El Club de Futbol Gandia ja s'avança en el marcador. 1-0, guanya el conjunt blanquiblau amb gol de penal de Mauro Melo, que ha enganyat a la perfecció a Nico, el porter del Tavernes, del conjunt de la Valldigna. I, per tant, s'avança el primer colp en esta eliminatòria de la nostra Copa. El dona l'equip dirigit per Adrià Ferrandis, el dona Mauro Melo. Qué gran forma de comenzar un partido. Sí. Y qué bien ha engañado al portero. Sí, a la perfección. El penalti ejecutat a la perfección. Sí. Bueno, pero es que Mauro, muy nervioso, no va a posarse. No, ojo, cuidado, cuidado, en el error. Ahí está Adrià Sabater, que la dona Jorge Seral, y Jorge Seral, gol. Gol, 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 gol de Jorge Seral. Gol, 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 a los 9 minutos de Jorge Seral. Un minuto después, una errada defensiva del conjunt blanc i blau. Una errada defensiva. Li deixa el baló a plaer Adrià Sabater, que en un passe de la mort per a Jorge Seral. En la banqueta estan tornant-se locos. Posa el gol. Sí, sí. Tindrà el penal, eh? De l'empat. Què culpa tindrà ell? Error. No? Del club de futbol. Que menys culpa tiene ahí és en línia. Jorge Seral. Ha ido a despejar y le ha pegado en la espalda y se le ha quedado ahí muerta. Sí, sí, sí. 2 minuts, 2 gols. El primer de penal discutit per la banqueta Rocheta. El segon per una errada del Club de Futbol Gandia, si no m'equivoque, errada de Gorcha. Sí, la despejar. Que provoca que lo que s'havia treballat fins ara no servisca per a res. Comença de nou el partit en el Guillermo Lagüe.
Això sí, amb 10 minuts menys per a que finalitzi. Però és com si començarem de nou. 1-1. Això sí, l'ànim un poc més cal de xat que fa 10 minuts. Partí Copper, com m'agrada este inici. Sí, lo que estábamos diciendo hace un momento, es que esto hace que se abra, o sea, es que al final los equipos tienen que ir a ganar, es a un partido, sí, es que sí, tienes sí. que ir a por el partido. Así no vale especular, resultado. Claro, aquí no, o a la vuelta, ¿eh? No, el que queda fuera, sí, la competición sí. del cabo es lo que tiene, ¿no? Eso es la copa, eso es la nuestra copa, y no lo que está veguense en el Camp Nou, eso es la nuestra copa, y vosotros volem mirar el Camp Nou. Si es que se hagueu perdut, eso. 1-1 als 10 minuts, 2 gols en els primers 10 minuts. Mauro Melo per al Club de Futbol Gandia, Jorge Serada Plaer per a la Unió Esportiva Tavernes. Gran inici de partit. I... bueno, pues... ens encanta contar este tipus d'encontre. Corren 11 minuts, pràcticament 12. I ara mateix controla el baló el Club de Futbol Gandia mitjançant Edu Palomares. Edu... amb Alfon. Josep Palomares, volia dir, perdó. Josep, sí. Sí, Edu avui ha sigut baixa, per cert, tenia el turmell també tocat. Edu combinant ahir amb Cachó, que no li ha anat bé, i recupera el Club de Futbol Gandia. Guerrero intentant fer de les seues, baixant el baló d'esquena a porteria, no ho ha fet al 100% bé i ha provocat una falta a favor de la Unió Esportiva Tavernes. Es queixa l'extrem. Rochet, David Álvaro, la Cachó. I comença de nou amb el 21. El jugador blanc i blau, el jugador Rochet. Cachó, capità de la Unió Esportiva Tavernes. Mauro, que intenta assustar. Però ja saben que així se les saben totes també. Palomares, que per cert ens deien l'altre dia que en moments complicats el que alça la veu en el... en el vestuari, Rochet, és sense dubte Josep Palomares. És d'aixòs jugadors que saben fer que els seus companys alcen una vegada més l'ànim. Sempre tots els equips tenen un d'aquests. Sí, sí, i és importantíssim. O sea, tant és molt important, o sea, aportar el teu granet d'arena futbolísticament com anímicament quan l'equip ho necessita. No? I tindre un futbolista que sap estar en aquestes situacions, que sap dominar-les, és important. I important també... que quan alces la veu... que tots el respeten i t'escolten. Exacte, no, que tots obriguen les orelles. El fet no és que tu l'alces, és que t'escolten. Exactament. Hay gente que por mucho que chilla, sí, verdad, sí, sí. No se lee, ¿eh? No, pero luego está el que habla y todo el mundo ve como presta sí. atención. Eso es lo importante. Sí. Que probablement quan diguem alce la veu ni siquiera l'alce. No, claro, no, claro, no. claro. Es que sí. eso es... ahí está el kit de la cuestión, ¿verdad? Sí. La autoridad prestigio. Que sí, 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 sí. I això es guanya amb experiència, amb molta experiència i amb ser un gran company. Així no valen noms, per a aquestes situacions no valen noms. Jo imagino que és una situació semblar a la que tindrà probablement Ivan Malón en el vestuari del Club de Futbol Gandia, Nico Schaffer, Mauro Melo... En el Club de Futbol Gandia jo crec que hi ha diversos jugadors en l'experiència suficient i en el caché suficient, diguem, com per a dominar aquesta situació. Però jo veig a Malón, no sé per què. Sí, sí, bueno, potser per la posició que ocupa, que ocupa la posició central, sempre són la gent de darrere, bueno, Raúl està així, jo pot confirmar que també era d'aquest tipus. Tu levantaves la voz, Raúl? No, no, no hacía falta. No te levanta, ¿no? Levantava la mano. Es verdad que te respetaban mucho. Tú solo mirabas. Sí. una mirada tuya va a ser para salvarme, decían. Te respetaba, ¿no? Y eso ya dice mucho, porque no hace falta que te pongas a dar voces ni nada. Eso es lo que estábamos hablando antes. También depende de jugadores. Cuidado, que está ahí Adrià Sabater, que ya saben del perill que té, combinant amb Cachó, que intentava jugar amb Botu, que encara no havien mencionat el nom de Botu, en estos primers 12-13 minuts. 15 ja. I això és bona senyal, realment bona senyal, sí. Rocheta, perquè si el pivot defensiu no entra molt en xoc... Sí, però Botu no és un pivot excessivament defensiu. És ofensiu, no? És un poquet una mezcla de tot. Sí, és un poquito... Jo val que s'aporta la iniciativa, que quan té el való sap jugar en ell. I el que deia, jo recorde l'etapa de Víctor Rullo com a entrenador de l'Unispel Bàsquet Gandia, ell ens contava que n'hi ha jugadors que o li pegues un crit... o no s'entén. O no reacciona. Sí, también. Pues están ahí les dos versions, ¿no? En el futbol passarà igual. Y algo que pegar el crit i tot, ara no reacciona. D'això s'han hagut alguns, así també. Necessita un toque, ya. Más que un grito, necessita un toque. Cogerle de las pecheras, ¿no? Sí, sí, sí.
I deia Raúl, després del gol del Gandia, s'obrirà el partit, mira si s'ha obert, que al minut empat el Tavernes, i ara cert que s'ha tranquil·litzat un poquet. Otra vez, claro. Però el Tavernes veiem que està sempre pressionant prou alt, eh? Sí, i con balón muchísimo mejor, sí, eh? Sí, sí, l'equip molt avançat, perquè li agrada tindre el balón, per tant, sí, ha que recuperar-lo el més aviat possible. Claro. I quan el té... Mira el hueco allí, mira el hueco. Mira, cuidado, ahí está... Adrià Sabater que intentava dir-li puja a la banda, però preferir quedar-se darrere. El que passa és que crear-li ocasions de gol al Gandia és complicadíssim. Mm. Sí, además, mira com viene el gol. O sea, viene de un error, de un despeje que le pega mal. O sea, es que es muy difícil, eso es verdad. Es posiblemente sea el primer error de Gorcha en dos temporadas. Ni, yo no lo consideraría un error. Yo tampoco. Yo creo que era hacer un despeje y al final… Mala fortuna. Claro, exactamente. Le pega en la espalda y con esa mala suerte que se le queda a placer al rival para centrar atrás. I estava Pablo Coronado desplaçat de la seva porteria, claro, perquè havia iniciat el xoc, i per tant, la veritat és que ha sigut una jugada de mala fortuna. Sí, de molt mala fortuna. Ahí veiem també com el club del Gandia està pressionant alt a través de Salva Martí, de Mauro Melo, de Guerrero. Però també el gol del Gandia ha sigut una jugada poc elaborada, un penal sense massa trellat allà, que estava en la posició guanyada, solta el braç, l'àrbitre ho veu, i o sea, els dos gols no han sigut no ha sigut... Cuidado en Peris, que ara sí que està en la part alta, eh? Sí, centra el baló Peris directament a les cames, en este cas de Botu. Ojo, Acevedo, ojo. Era Acevedo que llançava directament a la creueta de la portería de Pablo Coronado. Sí, que dos gols no qué perill, ¿eh? Mira. ¡Uf! Rosante el palo, ¿eh? Una jugada bien elaborada, ¿eh? Ahora un Acevedo, ¿eh? Poste ahí. Pero es que el Tavernes combina muy bien, ¿eh? Sí, sí. Puede ser el mejor equipo con balón que lo haga de los el grupos. El Ontinyent está ahí, ¿eh? Sí, el Ontinyent también, es verdad. Pero es que el Tavernes es una locura. Y tiene muchísima calidad de placer. Sí. De jugadores de gol, de toc. Sí, sí. Lo que estábamos diciendo de los goles es que han sido, yo creo que los dos primeros, o sea, los primeros tiros a puerta de cada equipo. Sí. Y no, lo que digo yo es que no pueden considerar ningún mérito de un equipo que ha marcado ni de mérito exactamente. Del que la han encaixado, porque han sido dos jugadas puntuales, tontos. Y sobre todo la de Gandía, ¿eh? Un balón lluitado de Mauro que ha provocado ese penal, pero esa jugada no anaba a ningún lloc, Això diu també, no?, perquè no em valor que semblava que inclús anava fora, que Mauro podria haver dit, bueno, ja està perdut. I el té Peris. I aquesta lluita també provoca, bueno, pues, que es pite este penal. Sí. Atents a la jugada, la estratègia del Club de Futbol Gandia, però el valor directament a les mans de Nico. Per cert, que ja he vist jo, ahir en la defensa blanquiblava i en l'atac roget, dos o tres piques entre Jorge Seral i Òscar Bertó. Sí, Bertó hoy tindrem, que... hoy tindrem festa, eh? Van a bailar pegados estos dos. A Bertó le gusta la música, eh? Sí, hombre, que se le gusta. A Bertó le gusta la música. A Bertó es un futbolista que si tú no le poses una referencia, le traes un jugador más de mitja punta, patís. Pero si le dones carn... Correcto. Bueno, ahí está, él necesita estar tocando. Necesita tocar, necesita tenerlo ahí. Y es cuando mejor él lo hace, suele ser en esos casos, eh? Dos partits seguint sense voler targeta, també, eh? Li ho deies tu, Marc, i deia, sí, m'estic controlant mal. Era el, com es diu això, el desig del 2022, no? Ell havia demanat que en 2022 no passara. Controlar más las tarjetas amarillas. Pues mira, ho està complint el xic. Dos partits seguits. Bueno, veurem, avui ho té de complicat. No li traguen targeta, avui ho té complicat. Amb Seral i Sabater... No, però bueno, el partit està transcurrint per un lloc normal. Sí, de moment està bé. Lleva de la jugada del penal. Però Seral és molt listo i també anirà a tocar els nassos. Exacte. Jorge Seral i Adrià Sabater, que són per cert a més, els dos màxims golejadors del Tavernes. I dels màxims golejadors, també els dos, de tot el grup quart de preferent. Evidentment, llevant al de sempre, a Matías Aquino. Estan els jugadors de preferent i després està Aquino. Exacte. Això va a part. Va a part. 23 gols. Com en otra mesa, no? Sí. Com són dir. I Jordi Botu, que es col·loca així en la posició per atraure el valor. Claro. És intel·ligent per aquestes situacions. Botu amb Carlos Ferrando, amb Jorge Seral, constantment menejant-se la davantera roxeta, eh? Sí. Jo no he vist que ets ni uns al segon a Sabater i Seral. Estan combinant constantment les posicions, sí, eh? Sí. Y eso es lo que os hace todavía más difícil de defender, porque encima no paran, tienen calidad y no paran. Ojo. Cuidado ahí, Jorge Seral de cap, directamente a les mans de Pablo Coronado. Elaborant molt més els jugades, arribant molt per les bandes... I amb perill, evidentment. Centre directament de Cachó, perquè saben de la qualitat de Jorge Seral de cap.
no serà el primer ni l'últim gol que anote de cap Jorge Seral. I aquesta referència també la van estar buscant segur constantment a través de centres per les bandes. És un jugador molt complet també, Seral. Sí. Un gran fitxatge pel Parc de Tavernes la temporada passada. Possiblement el millor jugador dels millors jugadors de la temporada passada, junt als habituals, no? del Tavernes, que també porten molts, molts anys. I, bueno, veurem com acaba aquesta temporada. Ahí està, Mauro Melo amb Salva Martí, que de cap sí que és de veres que li costa un poc més. Li ha faltat centímetre i mig per a poder fer aquesta passada. Mira ahí. Nada, sigan. El vals entre Òscar Bertó i Jorge Seral. Si abans ho diem, mira, ja tenim ahí. Ja te digo yo que ahí va bé. Ese vals, que cómo nos gusta, la clave como son. Es fútbol y de copa más en cara. Claro que sí. Veiem per así también a grandes entrenadores. Está Tatín del Rafael Cofer, está José Jaime también José per así, Jaime, sí. De l'Olleria. Ex jugador del club José de fútbol. José Jaime, un pedazo de jugador. Sí. Un pedazo de jugador y un gran entrenador también. Hombre, por supuesto. De paz. Bueno. José Jaime, ¿todo bien? Pues la verdad que muy bien. Vengo a echar un vistazo porque la semana que viene es contra el Tavernes y de aquí tres contra el Gandía. O sea, me viene. Ah, pues ya os ve. Ya te ve. El ojeador. El scouting. Ya te ve, ya. L'Olleria. Que està quallant. Va jugar ahir un amistós, per cert, per contra un combinat brasiler que està fent gira per la Comunitat Valenciana, SC Colombo, crec que es diu. Va guanyar 2-1. Buen detective. No, y estas cosas siempre vienen, evidentemente, para ir claro, rodando un más. De... Para la competición, para la Copa, pues tú vas rodando. Tatín, per cert, que no es perd ni un partit sempre que pot, de Nacho Soler, eh? Una gran amistat entre els dos. Sí, perquè van coincidir en el Rafael Cofer. Jo, en l'etapa meva de Rafael Cofer, estava de futbolista. Estava, no? El va lesionar de gravetat en Olleria, precisament, si no recordo mal. No? I, la última temporada com a jugador en Rafael Cofer també va tenir una forta lesió. Va ser la temporada que estava jo, la última que vaig jugar com a futbolista. Sí. Ell, després, la temporada següent, pràcticament en la mateixa posició, es lesionava... Mira, que l'altre central mític també de Rafael Cofer. Andreu. Andreu es va lesionar, va trencar. És que l'any passat les lesions en Rafael Cofer van ser nombrosíssimes. Qué buen desplazamiento ahora. Mira. Bueno, ahí está. Entran desde darrere. Desdoblando ahí. Peris. Puerta. 4-1 guanyant el Futbol Club Barcelona, per cert. Bueno. No digues això, Raúl. S'ha refet molt bé en aquesta 0-1 inicial. Qué bonito. Veig per així a més d'un emocionat, eh? Sí. 4-1. Bueno. Fútbol. Yo solo digo una cosa, a tres, me encanta ver el Olaue conforme está hoy de play. No, la verdad que es una pasada. Qué bonito, es una pasada. Sí, sí. Veus la part d'enfront també plena. Con gente, correcto. Els fondos. Molt bé, està molt bé. Això està molt bé. Gandia necessita que la gent s'il·lusioni. Claro que sí. I saps una cosa que m'agrada molt? Veure tota la zona d'Ixe Fons Nord plena de xiquets de la cantera. Sí. Perquè moltes vegades els xiquets van a jugar el seu partit, el seu entrenament, i no senten el vindre un diumenge així a veure el primer equip. I en este cas, almenys avui, i en molts partits, sí que han vingut i ens encanta. Y que es un sentimiento que se tiene que crear y se tiene que crear desde ahí abajo. A los tuyos se lo dice Raúl. Claro, de los míos hoy aquí hay muchos, ¿eh? Cuidado, siempre con la banda derecha, mucho peligro. Cacho, per la banda dreta. Alza el cap per a Baixeta, per a una vegada més David Sabater i Adrià Sabater, perdó, i Jorge Seral, que estaven ahí amb la cama ya cargada. Pero Mayol... Qué peligro tienen, ¿eh? Está tingue molta feina ahora mateixa Saugar, ¿eh? Saugar. Están arribant per la banda dreta. Sí, és aquella dupla de la banda dreta està combinant molt bé, desdoblant molt bé. Sí, estan arribant molt bé. Jo crec que en línies generals el Tavernes està molt millor plantat ara mateix. Sí, ja fa un rato que el Gandia no està... Moment de baixó del futbol Gandia, sí. Però és el que diguem, que el Gandia pot estar sense fer el seu joc, però de no res et genera perill. Sí, sí. Això és el bo que té el Gandia, el que diguem, que és molt complet. T'has raó, estava dient jo.
Ah, sí, y también Andreu també el va lesionar. Va lesionar, sí, sí. Vale, la veritat és que el va lesionar. Mira, de nou, banda dreta. Bueno, una vegada més, esta vegada és Peris, que alça el cap, se'n va molt bé de David Saugar. Té davant a Nico Schaffer, centra la pilota per Adrià Sabater. Quina parada! Quina parada! Quina parada! Quina parada de Pablo Coronado! Quina parada de Pablo Coronado, salvadora d'una una cabotejada d'Adrià Sabater. Jugada que s'ha repetit ja fàcilment en 5 ocasions. I una vegada més, Pablo Coronado demostrant per què és un dels grans porters d'esta categoria i de categoria superior. És que tenir un porter així... Centra el córner, la Unió Esportiva Tavernes, directament per a que Alfon intentara rematar de cap, se'n va per la línia de fons, serà porteria per al Club de Futbol Gandia. Sí, però el que dèiem, està arribant amb una facilitat... Ahí tenen l'error de Gorxa, per cert, en el gol. És el que hemos dicho antes, sí. Es muy mala suerte, la verdad. Sí, sí, para mí no es un error que hace un desplazamiento y al final con la mala fortuna que se queda ahí. Pero es verdad que el Tavern está muchísimo mejor plantado ahora mismo. Y está de Acevedo, Está de Acevedo así también. Sí, sí. Bueno, y la de Ara de Adrià Sabater, es que... Mires, sí, sí. Però mires, en el Tavernes tens qualitat. I s'està demostrant-se ara, veus? En un moment baix de forma dels blanquiblaus i un bon moment d'atac. No, i veus el partit que està quallant del Tavernes i dius, com pot haver perdut la setmana passada davant el Racing del GMSI, colista. Fútbol, ¿verdad? Sí, fútbol. Efectivament, fútbol. Sí, pues segurament que li ho preguntes ni l'entrenador ho sabrà explicar. Claro, bueno, ell ho va dir, sí. Ell ho va dir, que van voler guanyar el partit. Tenien més ganes, exacte, de guanyar. Correcto. L'havien guanyat tant de ser el vestit. Exactament. Estava, cuando estás pensando en cuántos les vamos a meter, peligro. No, estás pensando en el siguiente partido, porque esto ya lo tiene ganado. Esto ya estás sumando aquí ya, como la abuela. Igual ya estaban pensando en el partit este de Copa. Pues puede ser también, sí. Ens deia també algun dels que van veure el partit, bueno, ara ho comentem, Salva Martí per la banda dreta, no, és banda i treu el Tavernes. Ens deien que el GMSI va fer un partit de 9, correcte. El Tavernes va fer un partit de 2, sí. Que sol és com que ha tret un 5 que ha guanyat. Sí, claro. Sí, claro. Segurament. Sí, sí, eso es. Pero eso es lo bonito que tiene este deporte, sí, ¿verdad? Que, sí, sí, que te sí, crees sí. Que vas a la casa del líder, te crees que va a ser... Y al final acabas llevándote 3 puntos que, pues imagínate. Que no entraban en tus planes. Claro. Ahí está Alfon, veteranísimo jugador del Tavernes. Qué bien se posiciona siempre y qué bien sabe estar donde tiene que ponerse para recibir, para jugar a dos toques, para jugar a uno si hace falta. A este ya no hay que explicárselo, ¿eh? No. Este ya sabe, siempre está mirando, tú fíjate. Lo ves antes de recibir, ya sabe dónde tiene que estar, ya sabe quién tiene, ya sabe... Es buenísimo tener un jugador de esa calidad también. Sí. Ahí estaba Peris intentant comentar amb Jorge Seral, intentant baixar el baló, no ha sigut així. Ha sigut Gorcha el que despejava i una vegada més el baló per al Tavernes. Carles Fernando amb Botu. Botu girant-se i aguantant el baló bé, però finalment es banda per al Club de Futbol Gandia. Estem parlant de dos mitjos centres de Tavernes, que són Alfon i Botu. Alfon i Botu, però és que els dos del Gandia són dos mitjos centres. No, és Benji Nico Schaffer, és que clar. Són dos mitjos centres. Ara està jugant més este, però... De tercera divisió, dos o més. Sí, sí, sí. El que passa és que, bueno, el Tavernes està molt bé. Ahí està Mauro, que se li escapa un poc el baló. Semblava que era banda, però finalment no és. I mira quin passe directament de Nico Schaffer per Agrero, però li guanya la torrada, com sol dir-se. Qué bien Artur, li ha metido Josep. El cuerpecito lo justo para, sí. Para hacerle que no, Y mira Benji ahí, mira Benji ahí, Rotovato. No se le sap ni res, Benji. Benji Alcón, nom de videojoc, o de dibuixos animats, Benji Alcón. Sí, sí. Es que, No pot ser una altra cosa que no sigues futbolista. Benji Alcón, ui. I el dius així, no? Mike Thomas per la banda esquerra. Que bien. Creant perill, combinant, intentant combinar. Amb Mauro, massa llarga, arriba Salva Martí per la banda dreta. Canvi en la banda del Club de Futbol Gandia. Intentava la centrada. Corner, blanc i blau. Serà el tercer per al Club de Futbol Gandia. Qué pena, se la ha dado un poquito larga ahí, Sí. Se la queda un pelín más corta. I Chest, me sembla... molt important la confiança d'Edu Revert en el seu segon porter, Sí, a més, de fet, les intervencions que ha tingut... Sí, molt bé. No ha tingut massa treball, però bueno, dos eixides per dalt, que els porters que no juguen habitualment en les distàncies tenen més dificultats, però bueno, però està molt bé. Veiem ahí ja... Ivan Malón està fent ahí. Lissenyes. Que va treure el córner, el que parlàvem, del rango, no? Sí, sí. Diguem-li quina és la jugada... L'estava marcant Ivan Malón des de la banqueta, la jugada
a Mayol, que es el que traurà. I Mayol està copiant, evidentment, d'aixes dos braços en alt, la jugada. Està Salva Martí així, ja va cap a dins, Nico Schaffer també entra, Javi Mayol, que ja ha marcat jugada, està Boto ahí intentant defensar-la, centre directament, per al cap d'Òscar Bertono, arriba, despeja la Unió Esportiva Tavernes. Artur, és que defensivament és... Així és, David Saugar, amb Mike Thomas, que centra directament per a Òscar Bertó, però no li arriba, un centrimeter per dalt. Gorcha, que també té un llançament molt bo, se'n va un metret per dalt. Continuem amb el mateix marcador, 1-1 en el Lluminós, quan portem 31 minuts. Artur, que sap el que fa, no? Sí, Artur per dalt és difícil de... És molt difícil, és que tiene una planta i luego aparte tiene un pedazo de bote, sí, també, o sea, bate muy bien y... Bona col·locació, claro, també, sí. Es posiciona molt bé, sí. De referència al central i el baló també, s'ha perdut vista el baló. Com baixa el baló, Jorge Serán, Carles Fernando, estava molt ràpid, Salva Martí, serà banda per al Club de Futbol Gandia, sí que toca Fernando, que sí, no es creixen. Sí, sí, sí. Jo crec que tocava Fernando el baló. Justito, s'ha vist. Sí, sí. Jo crec que sí, I l'àrbitre que se'n va a parlar en Edu. Edu Rever, que està tenint les seues. Edu li demana disculpes, però no parla en Edu, se'n va. Del banquillo, a veure si és en Nacho, ben qui és. No veig gent massa bé. Ja dic que se'n vaixa? No. No, creo que l'ha advertit. Segurament li haurà dit a la siguiente. Ves allí un poquito, ¿no? Sí, sí. Por allí te vas a ir, l'ha dicho. Bueno, com ha clavat la cama? Jo crec que perfectament, Mauro Melo, No crec que el puguen reclamar. Potser siga més falta, Mauro Melo, que la reclamava ell també. Partit d'intensitat altíssima, Jorge Serán per dalt, Òscar Bertó fent el llitet, i ara sí, falta claríssima, ja hi tenen la targeta, Bertó. Esta volta no s'ha lliurat. Esta vegada no es lliura. Conforme iba el partido se veía venir. Sí, sí, sí. Falta clara, mira la repetición. Sí, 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 porque él no lo ve. Falta casi de taronxo. Sí, sí, sí. Perd la primera disputa de Valodal i després ja arriba descol·locat al segon gol. Però ell no lo ve. Sí, sí. No n'hi ha ninguna intenció de fer mal, evidentment. Claro. Ell va en la cama directament pel baló, però si se li posa per davant la cama de l'altre jugador, que al final estic definint jo el que és una falta, no? Almenys quan no hi ha intencionalitat. Un altre tema és quan vas directament a buscar-la. Claro. Això ja són altres paraules. Ahí es cuando se puede convertir en más. En más. Així és. Jo crec que l'àrbitre ha vist perfectament que no hi ha intenció de res més que intentar jugar el baló. I ahí tenen a Cachó, que sempre és el que trau les faltes, atenció, que té una cameta esquerra espectacular. Tot mig equip dins del centre de l'àrea, directament al cap d'Artur, que com deien té un gran cap i no pel tamany. Que també. Todo suma, ¿eh? Pobre, la familia de Artur. Que sepáis que es un pedazo de tatuador. Ya, mira, sí. Te lo has quitado de la boca. Sí, sí, sí. Buen tío, buen tatuador, no va a decir yo. Bueno, pues contam. Tot siga a parlar-ho, ¿Cuáles tatuajes del equipo? Uy, qué buena. Ahí, Mike. ¡Y qué lástima! Estaba Guerrero, sí, muy bien posicionado. Quería jugar con él, Quería jugar con él de primera, qué pena. Sí, pero estaba Sabater también completamente solo, abierto. Sí, sí, sí. Sabater, ¿cómo ha fet, ¿Cómo ha defensado el balón? Yo creo que en sort, molta sort. Però com ha defensat el baló? I fixeu-se, jo no paro de veure cares de jugadors que volen... Ningú vol perdre's este partit, Acaba de pujar per ací a Nun. A Nun, per això ho dic. Mira, cuidao. Cuidao. Adrià Sabater, per la banda dreta, intentava jugar amb Alfon. Amb Boto, perdó. Sí. És que quasi totes les jugades d'atac del Tavernes... Acaben en algo. Fernando directament, però sense perill. Totes acaben en algo, i en algo sempre en contra. Acevedo li recrimina a Carles Fernando. Ha triat la pitjor opció. Ara sí, ara... Sí, estava Acevedo, estava Aaron Acevedo. Soales, per la banda esquerra. I amb la seva qualitat podria haver creat més perill. Però no ha sigut així. Porteria. Pablo Coronado, que quan ha hagut d'estar, ha estat. Sí, sí. Ha salvat l'equip ja, en este partit també. I ara és Alfon, amb Carlos Fernando. Carlos Fernando, que semblava que jugava amb Boto, però la tira llarga directament per a Gorcha. Gorcha amb Mayol, amb la pressió de Sabater. Mayol, amb Pablo Coronado, que li salta, li bota un poquet el baló. La despeja com pot i va directament al cap de Gorcha, jugant amb Acevedo i fora de banda del Tavernes. Quan la pilota, això t'ho pregunto a tu, Raül,
va tan sumament alta, no fa por. Bueno, miedo no, estás más pendiente del que del viene cabezazo, que del balón, ¿no? Sí, del cabezazo que te vas a llevar. Estás más pendiente, claro, de medir a ver cómo viene o cómo salta que del balón, la verdad. Porque el choque es asegurado. Sí, claro, claro. Cuando tardas ahí sabes que alguien va a venir también, o sea, ahí es más importante cubrirte. Poner hombro, ¿no? Sí, sí. Hombro o algunos codo. Bueno, codo, cuidado, porque de esas… Sí, sí. Porque igual te vas a la calle. Claro, la de esas… ¿Has partido alguna ceja, Raúl? Sí, pero yo he sido más sin querer, correcto. Sí, sí. Yo no sé si hubies… ¿Qué vas a decir? Yo no sé si hubies prácticamente la última jugada del Valencia Real Societat. Sí, ha habido una cabotada ahí entre Guillamón y Merino. Eso da miedo, sí. Eso fa por, Yo, sinceramente, creo que Guillamón, el nas, se lo ha trencado. Sí, porque tenía pinta eso de fractura. Continuem en el minut 36 amb Sabater. De veres, m'encanta, torni a dir-ho. No sabria dir-te la posició de Sabater. No sabria dir-te la posició de Seral. Bueno, Seral sí que és més referència. Bueno, Sabater, encara més, sí. Sabater és més mitja però punteta. No, encara que... no ha parat, eh? Sí. No, és que s'ha recorregut tota la banda 500 milions de vegades. Yo conocía a un entrenador que decía, ese de toca huevos. Ese de toca. Ese de toca huevos, que está ahí, van, y está perdido sí, de puesto. Sí. Ese quién lo marca, al final decía, ¿quién lo marca? Es que claro. Si no sabes dónde está. Porque está Bertó en principio, que debe estar jugando a Seral, pero claro, de repente entras a bater así. Claro, entonces sí. Tienes que cambiar de parell, ¿no? Entonces sí, sí. Se va Mayol en Seral. Es que es constantemente un cambio. Y para centrar, eso es una locura. Es tornarlos locos, ¿sí? Porque si tienes una referencia, es bueno, claro. Y agarras el número al lado y yo voy por el 22 y el 22 es mío y ya está. Y hacer la mano. Pero perdón. Si te van bien el chance, la verdad es que, bueno, y más en tipo de marcaches sonals. Si son marques a l'home, pues encara, bueno, seguís así y ya está. Pero en marcaches sonals, moltes vegades el perd de vista, está entre líneas. Y cuando recibiesen entre líneas es cuando creen perill. Anava a hablar yo de la templanza de Alfon, que m'ha paregut espectacular com ha parat. Però justo, però, exacte. Aquesta ha sigut la que menys. Sí, sí, la, exacte. Creo que és el primer balón que pierde. Sí. Guerrero ha estat molt intel·ligent ahí. Sí, la verdad es que ahí ha ido muy bien a defender y se la ha llevado, o sea que... Pablo Coronado. Vaya parada ha hecho. Sí. Qué mano, Me ha recordado, mira, me ha recordado a la parada de Vicent Puig a Matías Aquino en una situación sí, sí, prácticamente semblant, igual, sí, sí. Gorcha. Nico Schaffer, em salva Martí per dins, que fa un control orientat però que l'eix mal. Y acaba a peus de Alfon. Mare meu, a Alfon. Alfon en cachó. Cachó en Peris. Peris que alza el cap. Peris que ho té clar. Que se'n va cap a l'interior. Que cuidado, les deixa a Saugar. Cuidado. Combina amb cachó una vegada més. Intentava fer la internada. Molt bé, i Mayol, eh? I Mayol, molt intel·ligent. Que bien ha ido... Ha sabido medir, aguantar y luego sí, volver a ir para una contra de libre, de una jugada de ataque sí, aquí en la frontal de Salva Martín. Una vegada más, Alfon ha sigut el que ha descongestionat el ataque. O sea, han ido a la presión como loco a ellos y él es el capaz de sacar ahí la presión entre dos para jugarla rapidito, es que ha sido impresionante. Sí, sí. La experiencia. No, yo os voy a contar a vosotros la experiencia, ¿no? Demanaven más, sí, sí, demanaven más, pero es fuera del área, ¿no? La marca de la asistencia. Sí, sí, se la levanta. Va de Saugar. Que diu, què? Jo? I està dient, jo no fem res, què estic fent jo? Jo no he sigut, i diu, sí. I cuidado, perquè és una falta molt perillosa. Molt perillosa. Mira, Artur ja està dient, ai, que vaig. Cachó, que sempre és el que treu totes les faltes del Tavernes. Son pare és un company meu. Cachó? El pare de Cachó, Eduardo Alberola. Cachó, també. També Cachó, no? Sí, entrenador de la base del Tavernes i l'última etapa que recordo que estava en el Sira, dirigint l'escola o en l'escola del Sira. Capità, Cachó, que jo crec que la seva cama habitual és l'esquerra, però que ara sembla que va treure amb la... No, l'esquerra, perdona, estava jo, que estic al revés. Perdonar-me, mi dislexia, Alfon. Perdona, arriba, Benji, molt listo. Molt listo, Benji, que veu a Salva Martí, però evidentment era molt difícil. Molt difícil. Ara sí. I ara sí que el torna a veure Pablo Coronado, però no ha estat encertat en el contacte amb la pilota. Demasiado. Qué bien, Bertó. De vegades els entrenadors mos compliquen la vida en les jugades d'estratègia. De vegades, perquè tens futbolistes que van bé per dalt, com Artur, que s'incorpora al remat d'una falta tancadeta complicadíssima, i fas una jugada i que te pot muntar una contra... Y vamos a matarte. Entre eso y los gilicornes. Ya. Yo dije, ese entrenador nos complica la vida. No sé si será iniciativa de la banqueta o será iniciativa. Pero vamos, es que no. Y comencen a entrenar dos jugadores del Club de Fútbol Gandía, ¿eh?
Sí, Francesc. Francesc Vidal, Pericas, exacte, no? I Àlex Pericas. Mm. Bertó per dalt, ahir no té rival. Mira, així bé, eh? Necessito un parell. I, bueno, 5 minuts per a que acabi esta primera meitat. Carlos Fernando. Després encenc jo les retransmissions i dic, mal, que al vegades eres un poc tonto. Yeah, a veure, a veure. Sí, sí. Ojo, buen balón, eh? David Sabater, Adrià Sabater, perdó. Sabater. Bueno, baix. Amb no. Seguretat. Amb grandíssima seguretat, Òscar Bertó, que no s'ho ha pensat dues vegades. Molt clar. Se l'ha jugat moltíssim. Sí, sí. I damunt en targeta groga. No, no, sí, ahí como... Sí que toca el baló, però després s'emporta tot el que n'hi ha per davant. Està molt clar que toca el baló. Rebutja molt bé el baló. Però s'emporta el baló. Però s'ha de tindre una sanfeda per a fer això, en targeta groga. I ara, atenció, perquè... A baló parat. Cuidao. Per un pèl, entrava, com sempre. Artur, des de darrere. Mig mil·límetre de cable. Ha sigut Ferrando, ha sigut Ferrando. Ha sigut Ferrando, Ferrando, sí. Ai, però no se n'ha anat per molt, eh? I que anima, eh? Anima l'afició blanquiblava. Veig la parada de Coronado. És la de antes, ¿verdad? Sí, sí, la de antes. A Sabater, que autèntico paradón. Oh. També és cert que va molt centrat, però sí, bueno, reacciona, però le pilla, reacciona molt le bé. Pilla bien porque le pilla sí. Un poco a contrapié y hace que... Sí, sí, reacciona sí, molt sí. Bé, Coronado, molt bé. Canta l'afició del Club de Futbol Gandia. Ahí està, Nico Schaffer. Com ha baixat el baló, mare meva. Nico Schaffer, el gran servei des del Club de Futbol Gandia, que ha rebut 3 o 4 toquets i al final ja... Al final ja falteta, va. Va, tira-li. Tarxeta. Tarxeta, tarxeta. Sí. Completament... Sí, sí, sí. Absurda. Anava a dir jo una paraula major, però sí, absurda. No sé què t'has fet, ja. Voiga o no voiga és tarxeta. El pitjor és després protestar quan saps que no tens la raó. És protestar per protestar. A veure, futbolistes diuen... És que estoy... No, no, en la única distància reglamentària en el futbol és 9-15. No n'hi ha altra distància reglamentària. Per tant, no pots estar a menys de 9-15. I si estàs, perquè estoy a un metro, no poses la cama. És que estoy a un metro, si estoy a dos metros. No, tens que estar a 9-15, no pots estar a menys. I si te quedas quieto y te das, diferente. Però encima haces ir a buscarla... Gorcha. No puedes quejarte. Que serà l'encarregat de traure aquesta falteta amb Salva Martí. Salva Martí de nou amb Gorcha. Gorcha que llarga, llarga, llarga per a que intente arribar a Guerrero, que no arriba. I acaba el baló finalment en els peus de Nico Schaffer, que combina amb Salva Martí, que fa l'habitual. Centra en la seva cama. ¡Qué buena! ¡Oh! I ha rosat, jo crec que ha rosat qué la calva lástima. De Guerrero. Crec que ha rosat el cap de Guerrero, però no ha arribat a golpejar. Jo crec que ha agafat més, sí? Més velocitat el baló del que pensava Guerrero. I sí, que rosa, Guerrero. Ah, que ell també l'ha vist tan clara, sí. ¿Verdad? Sí, sí, sí. Lo que és votar, vota poquito, però que lástima, pues, la tenia ahí. Jugada de nou de Perell. I quan un entrenador, míster, quan un entrenador al minut 40 trau a dos jugadors a calfar... Algo no està agradant. Algo no està agradant, no? Sí, sí, sí. Sí. Bueno, jo crec que, bueno, no hi ha que ser molt listo per saber que algo no està agradant perquè sí. No està fent un gran partit. Sí, sí. Habitualment, però... habitualment a partir del descans sí que poses, jo sí. Per, almenys posava a tots els futbolistes possibles a calfar perquè en un moment determinat si tens alguna ja lesió puedes, claro, claro, i no pots esperar 15 minuts a que acabi claro. Calfar ja té que estar, però en la primera part és perquè algo no t'agrada i vols... Peris amb Acevedo que intentava centrar-la per a Solers, per a Seral, perdó, Seral amb... Ostres, amb Cachó i Cachó amb Acevedo de nou. Quina cameta ja Acevedo, no? Com, perdó? Quina cameta té. Sí, sí, sí. Sí, sí. Además, la carga súper pronto. Sí, sí, sí. El típico jugador que en el momento que hace, ¡pap!, ya la tiene cargada para rematar. Yo creo que más que haciendo un mal partido Gandía, no. Lo que le están haciendo es muchas ocasiones. Sí, se ha sentido superado. Lo que el míster está viendo es eso, ¿no? Se está viendo un poquito que nos cuesta llegar, que cuesta hacer ocasiones y, sin embargo, con gran calidad nos han hecho 3, 4, 5 ocasiones de muchísimo de peligro. Mucho peligro. Falta a favor del Club de Futbol Gandía. Palomares ahí. L'habitual, eh? Adi. Josep. Marcant també territori. Jerarquia total. Sí. Nico Schaffer, que tampoc sí. És que siga un xicotet que acabat d'eixir de la cantera. Sí, sí. No és de les primeres dents. No, i además Nico tampoc és un jugador de los que se pique demasiado. No, marrullero, no. No, no, no és un... El Benuledín ni hay. És claro, molt elegant, claro. Nico sí, Schaffer. Sí, sí, sí.
Además, otro en ese caso hubiera sin querer pisado un poquito, sí. Y era al revés, intenta apartarse, o sea, en ese sentido. Potser siga la última de esta primera mitad, ¿eh? Acaben de cumplir tres reglamentarios. Sí, correcto. Sí, porque Mayol tampoco se ha perdido mucho, ¿eh? No, sí. La jugada del penal. Mayol marca jugada. Els jugadors es posicionen a les seves zones, directament. Per a Òscar Bertó, que la toca lo suficient per a que se'n vagi directament fora. Havia fora joc. Havia fora joc, sí. Jo veig constantment en aquesta situació, que és l'estratègia, Mauro Melo en fora de joc. Sí, però el fora de joc, Mauro entra, sí, torna, sí, cap darrere, però és que jo he vist que Òscar estava en fora de joc també i ha reculat per rematar aquesta jugada. I allà estan, ja veurem què és el que acaba de donar el club de futbol. Bueno, l'àrbitre, pues mira, res. Ni sacar. Ni traure. 1-1 als primers 10 minuts, hem vist els dos primers gols. Recorden el primer d'un penal absurd, les coses com són, fet per Peris front a Mauro Melo, que ell mateix s'ha encarregat d'anotar. I al minut immediatament després, una errada per mala fortuna de Gorcha provocava que Sabater deixara completament sol a Jorge Seral i anotar a l'1-1 en el minut 9. Amb aquest resultat, després dels 10 primers minuts, s'acaba la primera meitat, 1-1. Nosaltres tornem, res, en lo que dure este xico de descans. Uns minutets i tornem. Fins ara. I després de l'escut del club de futbol Gandia, tornen a veure les seues pantalles el camp Gandia, el Guillermo Laue, camp també mític dins del futbol valencià. I de nou estem a l'espera, ja estan els jugadors del Tavernes predisposats, posicionats dins del terreny de xoc. Nacho Soler donant ahí les últimes indicacions als seus jugadors. I ara comencen a eixir els jugadors blanquiblaus. Finalment, Guerrero està dins. Estàvem així especulant si el calfament de Francesc Vidal, que està allí i continua calfant sense parar. Sembla que per dos equips està en el mateix 11. No n'hi haurà canvis d'inici en esta segona meitat, però per part del club de futbol Gandia, bueno, està sense parar, però ni en el descans ha parat ni un sol segon Francesc Vidal, tampoc Pericàs, Marc Moya, Ximo Martínez també està ja intentant posar-ho tot. El problema està en que sigues de veres que, degut a les baixes, no tens defenses, llevat de Pericàs, vull dir, de la primera plantilla. Però bé, veurem. Malón, ahí en el maquí. Bueno, Malón, sí, però el pobre… No creo que esté para jugar este partido. Yo hoy no sería… Será Lee Sabater, si estás aún un poquito tocado, te puedo hacer un traje. No es el día más apropiado hoy. No, ni mucho menos. Pues ja està tot a puntet de començar. L'àrbitre mira els seus companys. Un dels liniers estava ultimant la porteria de Pablo Coronado. Han canviat el costat a la seva dreta, el club de futbol Gandia de blanc i blau, a la seva dreta, a la seva esquerra, perdó. El Tavernes de roig, acroatat, no era així, no? Arlequinat. Arlequinat. I arranca la segona part. En el Guillermo Laue treia el Tavernes. Primers segons d'esta segona meitat, tot igual en les dues plantilles, tot igual en les dues onces. Empat des dels 10 minuts a 1. Recorden, gol de Mauro Melo de penal en el minut 8, gol de Jorge Seral en el minut 9. I des d'aleshores, bueno, sembla que un xicotet domini Roget en la primera meitat. Chicotet, prou. Sobre todo en cuanto a ocasión. Por decirlo con delicadeza. Sí, sí. Es que luego me dicen. No, es la verdad. Las cosas son como son. Es la verdad.
Però el que diguem, si compta Vicenç ocasions, jo crec que han tingut 4 o 5 molt clares. D'arribar amb molta facilitat i amb molt de perill. I el Gandia... Jesús se ho apunta tot, a veure, comptes, Jesús. Sí, la del tir de Acevedo, de fora, sí. Que si fregant el travessó. Després, en el minut 26, el remat de cap de Sabater, que para... La mano que saca, correcto. Sí, en el 41, Ferrando de cap. De córner, también, sí. I després en el 44 Acevedo. I cuidado, David Sabater, que fa un control orientat boníssim per a disposar-se. Llançava, se li errava. David Saugar intentava desfer-se d'ella. Jorge Seral també torna a posar perill. I al final és Peris, que està pujant la banda constantment. Que bona. I gran Salva. Passe de Salva per a Guerrero, que es fa... Bueno, com sol... Anava a dir jo una... Ahí. Guerrero peca deixa falta de velocitat que li falta. Sí, sí, Guerrero no està siguent el millor dia de Guerrero. No. De fet, el que estiga calfant Francesc... És senyal. I des del primer... Que pena, porque era un passe muy pase, bueno, ahí a la espaldita, que ahí a Arthur es donde podemos ahí pillarlo. Ahí tirem en falta Álvaro, per exemple. Mira, claro. Mira la diagonal de Cachó, m'ha semblat espectacular, perquè no l'ha vist. Però era boníssima, i cuidado en Jorge Seral, que acabava falta, amb el seu valor, semblava falta... Amb Salva Martí de Jorge Seral, també és de veres que vaya, bueno, li trau, también. Clar, li trau alto, un cap i mitja esquena. Salva ha xocat ahí con un muro, Peris amb Alfon que s'entrava, acaba el baló en els peus de Guerrero. Guerrero que puja el baló, veu a Nico Schaffer, però és massa lento, jo veig a Guerrero avui. Sí, tampoc perquè t'esperes. Podria haver donat un passe facilet directe a Nico Schaffer, que el tenia just davant, i he intentat combinar en Mauro Melo i amb Benji, que estava un poc més avançat. Crec que està un poc no fal d'idees, no? No té... Sa creativitat. Sí. Que està un poc impregnada, no? Podríem dir també en el Club de Futbol Gandia en general. També gràcies, no és... Torna a repetir, no crec que siga de mèrit del Gandia. No. És mèrit del Tavernes. Falta claríssima. Ojo que se va. Segona. Tarjeta de Òscar Bertón. Ojo que se va. I tarjeta roja per al central, blanc i blau. En el minut 47, el Club de Futbol Gandia es queda amb un jugador menys. I queda mucho. Com recomposa l'equip. Adrià Fernández i Pepe Pons, que ja s'han juntat en la banqueta per a veure com ho fan. I damunt, amb falta de defenses en la banqueta. No, claro, tenen... és que eso es lo peor. Estic veient a Péricas llevar-se la samarreta, em sembla. Mm. Llevar-se la samarreta de calfament, vull dir. Sí. I serà el jugador que entre... Però a veure per aquí, per què? Claro, perquè a veure qui lleves. Claro, es que el problema és que queda muchísimo y necesitas ganar, porque esto no es... I mira Pepe Pons amb Adrià Fernández diguent-li, necessite a este en 30 segons. Que faci un calfament ràpid i directe. I mentre... Estes targetes s'han de complir en esta competició. És així? Bueno, cuida un segon, Cachó directament a porteria, fora directament. Quan és doble groga, s'ha de complir, crec que en la mateixa competició. Si és roja directa... Correcto, si fuera roja directa... I cuidado que sembla que n'hi ha algun xicoté de lío entre... Bertó, que se'n estava anant, i Edu Revert. Algo de Liagut. Y allí veiem... Y está también... Y Mauro Melo está en el suelo. Mauro Melo se ha tirado antes en la... Veremos se si está puede... calentando el partido. No volem que la sang arribi al riu ni moltíssim menys. No sabem exactament què ha passat entre Òscar Bertó i crec que Edu Revert, el delegat de camp, ha anat correguents per a dir que silenci total, que no volem ningú tipus de problema. Mejor ha sido con algún jugador o... Yo, sí, ahora sí, un mes puede ser, ¿no? Y había també un jugador de la grada enfrontant-se a Edu i a Nacho. El árbitro está parlant en el asistente y se va cap allà. Y se va directament cap allà. Lleva una roja en la mano. Pero el asistente... Sí, lleva una roja. Lleva una roja en la mano. No sabemos para quién, pero lleva una rojita en la mano. Diu, tu, fora. Tu, fora. Chumi, crec que és. És jugador, no? És Chumi, crec que és Chumi, el segon porter. Pues... No ho sé, però sembla que ha sigut ell. Sí, perquè s'ha levantat, ha salit ahí. Sí. Pues per el que parlàvem abans, esta tarjeta sí que li contarà a Chumi per a la lliga. Exacto. Sí, esta sí. Esta sí. A Bertó no, pero a Chumi sí. Esta sí. Ahí tenen, sí, efectivamente es Chumi, porter, que es el porter titular habitual del Tavernes, ahí el tenen. Y además en línea lo tiene claro y está llamando a más gente. El árbitro está llamando otra vez. El asistente es el de la banda contraria. Sí, el contrario, sí, el que la ha visto. La habrá visto clarísimo de ahí enfrente. Claro.
Es el único jugador que quedaba. Solo falta que le diga del Tavernes en la banqueta. ¿Te imaginas? No, y le ha dicho que… Desde allá adelante. Desde allá, ¿cómo lo has visto tú? El que pasa es el següent. Es que yo entenc que… Bueno, per cert, que en tot això no hem mencionat que se n'ha anat Salva Martí per Pericàs, eh? Sí. Salva Martí ha sigut el… Alguien tenia que ser sí? El sacrificado, como digo yo, no, alguien tenía que ser, sí. ¿Verdad, mister? ¿Sabe sacrificar algú? Ahí tenen a Pericàs, sí, en la seva pantalla. Pues ara, pues, imagina que jugaran 4 darrere, 3 enmig del camp i 2 dalt. Esos 3 enmig seran Benji, Nico i Michael. Lo que pasa que… Y ahí tenen el primer balón de Pericàs. Viendo cómo vas a jugar, a lo mejor un jugador más rapidito te haría falta ahí, ¿no? Ya. Mm. Yeah. Y a lo mejor el sacrificado hubiera sido más guerrero, a lo mejor. Guerrero. Sí, guerrero. Pero no tienes referencia entonces arriba. Ya, pero bueno, tienes Mauro, te puede hacer Mauro, ahí, que sí. Pero se pelea con todo el mundo. Pero para jugar, ¿cómo vas a jugar? Que vas a tener menos posesión. Claro, a eso me refiero. Y mes contra, necesites, a eso me refiero. Necesitas chispas. Que sí. un baloncito de la espaldita. Guerrero, guerrero no te lo va no a coger bajo, y, no. y Salva te lo puede liar. Pero bueno, el míster sabrá lo que tiene también no, pensado. Lo que es curioso es una cosa, y es que está bien que cada entrenador tenga la su banqueta, pero siempre, a mí siempre me agrada estar a la banqueta del asistente. También, sí, a mí también. Sí. Sí. ¿Vale? A mí también. Pero, es un de los cambios que va a introducir, per cert, sí, Adrià Fernández. Sí, sí, ¿eh? pero lo que es curioso es que los jugadores tienen que ir para allá cuando el corredor de baix es comunica todo. O sea, sí. Es muy raro que les hagan sí, ir por allí, ¿verdad? Por allí debería de haber baixado per esta escala, per Oscar, y menos lío. Y te lleves de problemas. Y en cambio, Xumi al revés, Xumi ha tingut que vindre-se'n a la banqueta sí. blanquiblava per així pel seu costat. La gent no se s'usarà, no, però per baix es, el corredor sí. es comunica tot. És a dir, claro. que baixes per una escala o per l'altra pots arribar fins al teu vestidor sí. perfectament. Per tant, cada un hauria de baixar per l'escala que està darrere de la seva banqueta. Per cert, recordar als nostres televidents que en el cas de que es donara, en el cas de que es compliren els 90 minuts, no hi hauria pròrroga a esta competició. Xumi, que el tenim així sentat a la grada, a un lloc en el que no pot estar. Correcte. S'acaba de sentar davant de nosaltres en la grada. Directe, no. I si el veu l'assistent o l'àrbitre, no. Teoria... En principi ha d'estar en el vestuari. En la caseta, sí. Pues muy claro la tiene que ver en línea de detalle. Muy claro. Porque a 50 metros. Sí. Además lo he visto venir. Cuando he visto que venía el árbitro con la roja en la mano, digo, pues roja va para alguien. Uh-huh. Pues se le complica un poco el partido, ¿eh? Claramente. Si ya lo teníamos, que estaban ellos bastante bien. Y cuidado ahí Adrià Sabater, amb Gorcha, la defensa muy bona del lateral blanquiblau. Y que nosaltres ya… Ara en el mig del camp va patir molt el Gandia. Mucho, Mauro té que tirar una maneta sí. i després quedarà només del Guerrero i Guerrero de la Soles no és un futbolista lo que parlava, no. lo que parlava Raúl, que per eixir de contra no. Sí que és cert que els valors que li puguen enviar Exacte. Pot baixar-los, buscar faltes i guanyar algun valor de falta i intentar pues, desequilibrar el partit d'alguna falta, però bueno, tampoc... No sé, jo crec que... Molt bé, ahir Mike Thomas, per cert. Jo crec que refrescaria, jo baix el meu punt de vista, refrescaria la posició de dalt. Sí, jo crec que és moment de treure Francesc. Francesc, en este cas, per Guerreros. Per Guerreros, sí, és el moment. Francesc sí que és un futbolista més de batalla, sí que pot caure més a un costat a l'altre. I baixa també molt el valor. Baixa el valor d'esquena, pot treure alguna falteta, que pugui equilibrar un poquet el partit. I ho dèiem abans, eh? Per a mi, la falta d'Alvarito Álvaro sí, està notant-se molt sí, perquè per la banda fa molt de mal. Estava muy bien, estava en un nivell sí. de forma increïble. Sí, sí. Es nota moltíssim perquè és un jugador indispensable en la plantilla blanquiblava. Mm. Jo crec que no és ningun secret, no? Ho hem vist en tots els partits, pràcticament. I, per tant, bueno... Veurem com es precomposa això. El Gandia que voldrà, imagina, arribar als penals, perquè si sí. no recordava no n'hi ha pròrroga. No n'hi ha pròrroga, no. Es jugarien penals directament. És, com dèiem, el format creat per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, al més estil FA Cup, fins a les semifinals a partit únic. A partir de les semis es juga doble partit i la final, en camp neutral, es jugaria... Que esperem que no juguen el Guillermo Lagüe, seria bona senyal.
Però veurem, veurem, perquè està calfant-se molt aquí el partit. Ahí està Artur en Guerrero, bueno, però, sí, però es donen la mà. Saps què passa després d'aquestes situacions en què tu el quedes en superioritat numèrica, estic parlant des del punt de vista del Tavernes. Del Tavernes, és que penses que has de guanyar el partit sí o sí. Sí. Ja, vale? I la pressió, no? Sí, i te'n vas a munt en situacions que descuides la teva posició defensiva i en alguna acció de la parada, una contra o algo, te poden sorprendre. I home, a mi sempre m'agrada, hi ha un entrenador, Elenio Herrera, crec que era, que deia que valia la pena jugar en 10 que en 11. No, no és cert. No és tampoc no per això. No nos flipemos, ¿no? Jo sempre preferí jugar en 11 que en 10. El que lo dijo, ¿por qué no salía con 10? Sí. Pero sí que sé. Te lo voy a responder yo, porque no se permite. No era legal, porque si no, igual sí que lo hubiera hecho. Igual lo hubiera hecho, ¿no? No, pero la verdad es que tienes tendencia a decir, bueno, estem en superioridad numérica, tenen que guanyar sí o sí. Todo el mundo sabemos por lo que lo decía, ¿verdad? Era como un poco ahí de... ¿Te crees que lo tienes ya ganado? ¿Te crees que al final tienes que ganar sí o sí? Porque y cuántas veces ha visto de que no es así, o sea, y incluso de que dan la vuelta al marcador. Exacte, exacte. Y el equipo que queda en inferioridad numérica es multiplica en ese esfuerzo, sabe que claro, mes, claro. Hay que trabajar más y trabajen más. Se mentaliza para eso, ¿verdad? Ahí está Aaron Acevedo, Ambotu, Botu, Alfon, atacant el Tavernes, centrant. Que en este cas, buscant a Jorge Seral. Que un equip com el Tavernes, que li agrada tindre el baló, que organitza bé el xoc, pues tindre superioritat numèrica li facilita moltíssim. Sí, muchísimo más. El xoc. Es que fíjate, ahora, en Carlos Serrano, siempre llega alguien Acevedo. Acevedo directament a porteria i se'n va un fuera. Un carrega la cama, eh? Sí, no, la carrega molt ràpid. El típico ese centro chut, ¿verdad? Ese que ahí puede hacer daño cualquier cosa. I com era d'esperar, està tot el Gandia i també tot el Tavernes calfant, eh? Precisament és el que dèiem, és que Xumi era l'únic jugador que estava a la banqueta. Sí. I el que ja no està, evidentment. I està per part de Gandia, bueno, estem just davant de nosaltres. Aquí la grada, acaba de subir a la grada. Ara ja se n'ha baixat, ara se n'ha anat. Creo que está buscando el vestuario. Sí, pobre. Per part de Gandia estan Ximo, Iván Malón, Marc Moya, Pedro Moral i Francesc Vidal. Calfant. No crec que tarde moltíssim Ferrandis. Igual no sé, també seria Pedro Moral, eh? Això també podria ser una bona opció. Sí, perquè és un futbolista també ràpid, en bon 1 contra 1, tots els valors llargs. Sí, és cert que no és un futbolista per anar al xoc, per a buscar faltes, però sí que... O Ximo, no? Ximo també podria arriba, ¿verdad? Que també podria buscar alguna. Pero sí, lo que está claro es que no tiene ninguna prisa ya ahora de jugar, de que el tiempo ahora es que el tiempo pase. Ahora mira, esto que está haciendo, provocar Guerrero alguna faltita. Sí, y intentar arribar al final del partido en este resultado. Con posibilidades, claro, con que exactamente. Ahora, si te marquen un gol ya... Pero cuidado, está muy complicado. Buscaba la falta. Primer Jorge Seral y después Botu. Han pitat esta segona. Ahora ya, vamos, la decisión salta a la mínima, ¿eh? Después de la expulsión de Bertó. Y hay gente de Tavernes, pero así... La expulsión de Bertó es clara. Es sí, evidentemente. No había ningún tipo de dubte. Era muy groga la tarjeta groga, la primera, y muy groga la segunda. Y cuidado a Acevedo, como le intentaba hacer, y estaba pasando el balón a Jorge Seral, que no iba a rematar, gracias a la defensa blanquiulava. Estaba haciendo ahí la del trilero, Aaron Acevedo. David Sabater, que està en tots els jocs. Qui gran mobilitat té el davanter del Tavernes. Però és el que dèiem, per molt que el Gandia estigui en inferioritat i el partit està com està, el que deia abans Jesús, si el Tavernes es descuida, en una contra podem fer molt de mal. Cuidado en Acevedo, que fa l'internada. El Gandia, jo crec que el Tavernes, però és dels equips que més ocasió de gol li ha generat. Sí. I en 45 minuts. Descaradament. És el problema. Inclús l'Ontinyent, que és un equip molt bon equip, li va generar poques. Algun remat record de cap de Matías Aquino i poc més, d'acord? Però el Tavernes li ha generat moltes ocasions per un equip com el Gandia, que estructuralment, defensivament, és un bon equip. Per tant, no té massa dificultats en defensar aquestes situacions en una inferioritat numèrica. Acevedo centra el valor per a Jorge Serrano. La talla molt bé, Mayol. Li cau a David Saugar, que intenta refer-se amb el davanter, el grandíssim davanter de Tavernes. El valor finalment era Peris. Peris amb Saugar. I el Tavernes la primera se la té clara. Finalment és... Banda esquerra i balons a Acevedo. Per al Club de Futbol Mundial. I a fer mal per ahí, eh? Acevedo i a fer mal, claro. Sí, no, claro. Atrae en un sitio para... Acevedo té un 1 contra 1 boníssim, sap que té davant a Gorxa. I luego tiene el centro encima. Es que tiene un golpeo para ponerla...
El Gandia deu de reforçar-les, o sigui, reforçar, sí, fer-se més fort en defensa, claro, i aguantar com pugui, buscar alguna valor en la seva acció de valor parat o alguna falta que puga trasladar el xoc al camp del Tavernes en un valor parat o algo, però perquè contra no n'hi té, o sigui, contra no, és difícil. Contra, ara mateix no, la contra era Salva Martí. Claro, eso es lo que hablábamos antes. Ahí va Peris. Peris amb Sabater. No es fuera de joc. Sabater amb Botu. Botu remata y ha sigut Mayol una vegada més el que lleva el perill del Club de Futbol Gandia. El baló de nou en el área blanquiblava. Es Gorcha el que corre front a Acevedo. Va en banda del Tavernes. Se va a hacer muy largo, ¿eh? Gol, Llarg. Media hora todavía de juego. Va a hacerse molt, molt llarg este partit. Pero al Club de Futbol Gandia. Va a fer un canvi del Tavernes, sembla. No sé si és Solet. Sembla que sí. Sí. Solet, que està també acostumat a marcar gols. Ahí está Cachó. Cachó en Peris. Peris, segurament de nou amb Cachó. Cachó, que s'interna, s'entra. Pero a Jorge Seral, molt llarga, directament a les mans de Pablo Coronado. Se va a hacer muy largo. Sí. Mira, abans m'he fixat el que estava en comentar de Guerrero i no és per clavar més llenya al foc, però és que no ha tingut ni una. O sea, és que no. Li han tallat totes. La de cabeza que tiene ahí, sí, sí, al final. És l'única ocasió, sí, de gol de Gandia, sí, que sí, tinc anotada. Mira, en quant a disputes, és que no ha pogut guanyar ni una. En el minut 43 ha sigut un remat que sí, no ha arribat, sí, sí, que de fet ni l'altre no ha arribat ni a tocar-la. Exactamente. Però que era un centro. Mirau ahí, Mike Thomas. Mike Thomas amb Mauro intentava combinar de tacó. Finalment la defensa ha desbaratat l'atac blanquiblau. Falta, falta. I és falta. Diu que no. L'àrbitre diu que no. És ja Valesman, l'àrbitre. L'àrbitre diu... Aquí no ha passat nada i és Saugar el que té ara mateix l'esfèric. Mano. Ma, ara sí, claríssima, jo crec. Ara sí, però la falta d'abans també ho era. Per a mi no era. No sabria jo què dir-te tampoc, que no tinc massa clar, eh? És que jo crec que Mike... Canvio. Ha volgut demostrar molt que era falta. Sí. Saps? I clar. I ahir l'àrbitre l'avió no ha picat, com ell voldria. Bueno, se'n va Aaron Acevedo, per a mi, en la segona meitat, dels jugadors més importants. Jo, per als interessos del Tavernes, no l'haverà llevat. I entra Vicent Palomares. Vicent Palomares. Per a mi, en la segona part, era el que més perill estava donant. Claro. I, de fet, estos últims minuts estava tota la banda esquerra per a ell. Jo crec que també el míster està buscant també la Liga. És que també... Sí, hombre. Són muchos minuts los jugadores lo que llevan ya. Mayol directament per a Mauro Melo, que intentava fer una pentinada. I Mike Thomas directament fora. Sí, però bé, hi ha que intentar, evidentment. Claro, hi ha que chutar, com sol dir-se. I assustar. Sí. També hi ha que assustar. Per a dir, assustar un dia. Claro, cuidado que sí. Una talladeta de respiració de tant en tant és positiva. Claro, claro. Un sustito de vez en cuando que digamos aquí estamos también, claro, un uy. Y así veient també. Fútbol femenino. Fútbol de femení, el Villarreal. Crec que era, no preocupo, eh. S'apunta tot el món a este partit. Un partidàs. A mi m'he flipat jo, però crec que he vist un escut del Villarreal. El Villarreal, de verde. En un xandall verd. Ja m'estranya, eh. Mirau, mirau, mirau. Que bon control. David Albert. David Alberola. Ai, David, perdó. David, Adrià Sabater. Estava mirant l'escut, a veure si el treia. És que he vist tantes unes xiques de verde i fora, però no. No té res a veure, m'he flipat jo, com deia. Villarreal... De verde, és verdad, jo és que estava... No sé en què estava. No sé què estava. No he pensat en el color, perdonar-me. No, però... Estàs perdonat. I veiem, eh. Mira, mira. Malón ja porta un rato calentant, eh. Mira, i Álvaro, a Víctor Sánchez i a Yoce, eh. Yoce, els tres. Ahí estan. A veure, és Malón, està parlant. Malando, Malviñas, està diciendo que... Ojo, ei! Falta clara, eh? Falta clara. Tarxeta groga per a Carles Fernando. Falta clara. I una nova tarxeta. És la quinta del partit. Tres per al Tavernes i... I dos per al Gandia, però per al mateix jugador. Eso es lo malo, que dos han sido pel mismo. Imagine que en quant acabi este partit, bueno, podrem... L'Olague tindrà un partit de futbol femení, sí, al finalitzar este. I d'ahir que estiga també tot els dos equips del partit de després. Ens encanta, eh? L'equip sènior del Club de Futbol Gandia, que està en segona regional. Ahí estava Guerrero alçant-se per intentar controlar-la. Li cau a Mike amb Gorcha. Gorcha. Amb Saugar, amb Nico Schaffer, que intenta combinar, que no sap massa bé aquí passar-li el baló, no té massa jugadors que estan mostrant-se i finalment endarrerir el baló. No sabem massa bé què passar, però Peris podria ser que li hagi pegat un colpet al pit
a Nico Schaffer. Alfon li diu, va, mira, va, però literalment va. Li està dient. Y Nico Schaffer que está acá ahí en la zona de me había parecido más como que la había pisado, pero ahí en el se queja del pecho, no sé, sí, una manota en el pico o algo. Pero Nico, o sea, la situació del moment, sí, del partit, i sap que tot el que passe de temps és temps favorable. El que diem, experiència. Mm. Experiència. Oh, i si saca algo de ahí, por lo que sea... Pues, I ara, entre que li tornen el valor al porter. Sí, claro. Que, ara comença de nou, pues que ha guanyat 30 segons. I el Gandia, que ara està corrent molt, guanya un poquet de temps per recuperar el físic. Un poquet de físic. Exacte. I metes a l'afició todavía más en el lío. Exacte, exacte. Sí, todo suma, todo suma. Guerrero. Mira Gorcha. I ara una vegada més Gorcha. Ai, que queda darrere a Mike. No l'ha vist. Mira, corner, que és Carles Ferrando el que tira el baló a córner. Este el millor que podia traure. Claro. Ahí se igualen les forces. Están claro, ahora un valor arriba. Claro. Da igual que seas con dos menos, con tres, no importa. Ahí es un uno para uno, como decía aquel. Uno para uno y cuidado. Però no obstant, jo crec que Ferrandis hauria ja d'anar pensant en fer algun altre canvi. No crec que tarde. Sí, no tardarà, però tampoc té per què tindre massa pressa. No està patint, ara mateix no està patint, el temps corre. Creo que desde a raíz de l'expulsió, cuando menos ocasiones nos han creado. Gorcha llança al córner, directament per a Guerrero. Qué salto, eh. ¿Cómo se lleva ahí? Qué bien se ha elevado ahora, eh. Está mejor ahora que antes. Sí, sí. Claro. A lo mejor necesitaba su tiempo. Es lo que decías tú, Raúl. O a lo mejor necesitaba que hablemos mal de él. Sí. Tampoco hemos hablado no, mal. No, no mal, pero que le metamos un poquito de caña. ¿Qué, además, queremos, ¿qué queremos? Que le salga de maravilla. Joder. Exacto. Obviamente, si obviamente. Otro hat-trick como Pedreguer, mejor. Ojalá. Hombre, ojalá. Además, es que es un pedazo de jugador, joder. Perdón. Jolín. Vicent Matín, Palomares. De pensar, no hem mencionat, no, però el canvi de Palomares per Aaron Acevedo és un canvi jugador per jugador, eh? No hi ha canvi de res. Diguem que refresc, eh? Sí. Posicionalment és la mateixa. Jo el veia molt fresc a Acevedo, no? És el que estàvem parlant. Creemos que l'ha sentat peor el canvi ese que l'expulsió a nosotros. Sí, sí, sí. L'ha sentat peor ese canvi perquè estan creando menos peligro. Jugant, cuidado, en David Sabaté, fora de joc. Fora de joc, claríssim. Sí, sí, cuando tocaba justo estaba metido un poquito. La pentina, cachó. Hasta el mateix jugador lo reconeix. Sí, sí. No ha hagut ni una mínima reclamació. Quin partit, eh? Uf, en el minut 67. La veritat és que jo crec que bon partit de futbol. Sí, eh? Sí, no està defraudant. Un derbi. Està siguent un partit... Està tenint de tot, eh? Ha tenint un penalti, ha tenint una roja, ha tenint goles pronto... És cert que per l'afició de Gandia ara mateix estarà patint. Sí, però, també, claro. Però vull dir... Que ja ha partit, que està tot obert. Sí, sí, i Edu Alberola serà el pròxim canvi del Tavernes, que està ja preparat en la zona de la banqueta. Veurem quan decideix entrar i per qui. Ahí estava donant-li també indicacions Edu Revert, amb el que parlarem també al finalitzar l'encontre. El Tavernes entre Palomares i Alberola. Sí, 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 Fa mig equip, fa ja. Mig equip, sí, sí. I perquè no n'hi ha ningú, però els Escrihuela també en Tavernes. Sí, també. A una la coneixem bé, Marc. Sí, moltíssim. I son pare, un mític. Son pare, un mític. Un mite del futbol. Ahí está, Nico Schaffer. Uy, Nico Schaffer. Amb Mike. Mike, que s'ha esperat massa, però qui l'arriba al balón, el Guerrero i Artur, que de cap. Ui, Artur té problemes. Sí, sí. Mira, abans l'he vist que es tirava a terra i dic, pot ser que tinc algun tipus de problema. Artur té problemes. Estàvem demanant-li que tira el balón fora, però és l'àrbitre el que finalment decideix parar el partit per a veure què li passa al central Rochet. Pues si no puedo continuar es una baixa considerable. Molt sensible per a ell. Perquè està guanyant tot per dalt, està defensant molt bé. Tens a Héctor Palomares per a fer el canvi, possiblement. Sí, també... Edu, perdón. Sí, Héctor Palomares. Héctor Palomares és més lateral, més que central, però bueno, també pot ocupar aquesta posició de central. De fet, crec que és Héctor el que... Finalment va haver canvi, no? Així, tal qual. Estava Edu preparat i Héctor, que també se'n va amb ell, i serà doble canvi. A lo millor el posa de lateral i centra a Carles. I centra a Carles, és més probable, sí. Centra sí, Carles, correcte. Jo no, si el dones compte en aquestes coses, no fas ni una afirmació. Jo t'ho pregunto a tu, Jesús. No, jo tampoc, però vamos, Héctor Palomares, jo sempre l'he conegut de lateral. També pot jugar lateral, sí, també pot jugar de central, seria una posició que podria jugar, però bueno, és lateral esquerrà, per tant, a lo millor el que fa és centrar més la posició, com tu has dit, de Carles. De Carles i Héctor va al lateral. Bueno, veurem qui són els dos jugadors. Bueno, uno serà Artur, segur. L'altre és Jorge Seral. Seral. Estos no perden temps en els canvis, eh? Quasi ni es despedixen.
No, perquè no n'hi ha cap amistat, eh? Si no m'enganya, Jorge Seral, son pare futbolista també, porter de l'Alzira. Porter de l'Alzira, mític de... Sí, dels anys 80, si no recordem. Entenem, per tant, que David Sabater va ser ara la referència, és el que està dient-li Edu Alberola, ell es queda en el centre. I es pone de lateral. Héctor es posa de lateral i es queda Carles junta amb Palomares de centrals. Si es fixes, Adrià Sabater se'n va directament dalt. Correcte. Es queda de mitja punteta Edu Alberola. Sí, sí, així anem. I darrere, pues, com havíem parlat, sempre en la posició de Carles. De Carlos Fernando i Palomar i Héctor Palomar al lateral esquerre. Nico Chaffer amb l'esfèric, intentant anar-se'n de Alfon, que no ho aconsegueix, i finalment és baló per al Tavernes, banda per a l'equip d'Edu Revert. I ara sí, hi haurà canvi, doble canvi. Francesc Vidal i Ximo Martínez són els jugadors que entraran de refresc per al Club de Futbol Gandia, tota la que té. Pólvora. Segurament, quasi segur, un serà Guerrero i l'altre, pues, no m'estranyaria, fora Mike. O sea, Michael o... Sí, però... Michael treballa molt. Sí, és que treballa molt, sí que de veres. O Mauro, però bueno... La primera, Mauro... Ja. Uf, sol és per nom, eh? O Nico, ja, que està ocupant una posició més sí, desplaçada en el mig del camp. I no és un jugador de recorregut. I té que defensar així. I necessita molt valor. Peris, cuidao, Peris, per la banda dreta del Tavernes. Peris, que centra l'esfèric. No hi havia ningú del Tavernes per a rematar. Mayol... que es desfà. És que Mauro, de les situacions, te trau faltes. És que Mauro és important. No, Mauro em sembla un jugador brutal. Con el cuerpo cubre el balón, que és una maravilla. Jo crec que uno és Guerrero segur i l'altre podria ser Nico, perquè Nico està col·locat en una posició de banda que defensivament no és la posició d'ell. Entonces, de que baixar a aquestes situacions que... 72 minuts, 1-1. Recorden, els primers 10 minuts ja anaven 1-1 i així s'ha quedat. Expulsió d'Òscar Bertó, als 47, pràcticament. I des d'aleshores el Club de Futbol Gandia amb un jugador menys, que no està no tanto en excés, almenys defensivament, jo crec que sí en atac. Sí, però el que dèiem, sí, en atac. Estava insistint molt el Tavernes. A mi em falta molt Salva. Quan estava Acevedo en el camp, ha sigut eixir ell i el partit s'ha tornat a igualar. S'ha equilibrat més el partit des que està en diferència numèrica. Està més equilibrat que la primera part, que estava en 11-11. Sí. Saugar, que no fa un bon control de cap. I és arrel també del que dèiem. L'equip està en inferioritat d'Amèrica i treballa més. Sí. Es mentalitza com per a dir, això tenim que treure-ho. Sí, sí. Encara que siguem 10 i ells 11. Sí, fan un sobreesforç. Exacte. I per l'altra banda, el Tavernes pues, vol anar a crear ocasions com siga i volen arribar de la manera que siga i no és així. Jo, arrel del que dèieu d'aquesta teoria d'un entrenador que deia que... De Leni Herrera. HH, sí. Jo sí que recorde molt bé, ahí, que hi havia més d'un que deia que el futbol seria molt més atractiu seguint 10 contra 10 en lloc de 11 contra 11. Bueno, hi hauria més espais, però bueno, tampoc... Al final t'acostumbraràs a lo mismo, sí, i seria igual. Al final abriries... Sí que habría un poquito más de espacio, evidentemente, però... Bueno. Sí, està Ximo Martínez i Francesc Vidal. Jo crec que està bé, 11 contra. Com està, no? Com està bé? No, bastantes canvis estamos teniendo con el VAR y todo eso. Dejémoslo tranquilo, dejemos el fútbol como está. No mos tornem boixos. Francesc Vidal i Ximo Martínez, veurem. Guerrero, que es fa un poquet el loco, que no vol saber res. De fet, està d'esquenes. Ni siquiera mira. Algú tindrà que així, no? Clar, clar. L'àrbit dirà, bueno. L'àrbit està ahí, el linier està ahí. Nico 1, ves? Nico és 1. I l'altre serà Guerreros. Però, mira, ara, dit, sí, que estan parlant-me a mi. Sí, però ell ha perdido ahí sus 30 segunditos, sí. Demás. El braçalet canviarà de braç. Anirà per a Ximo. Nico li diu, ei... Jo crec que Adrián Fernández li ha dit, tio, és que... ha tocat, ho sé, ja ha fet. Sí. Ja. No, estava... Estava actuant tres centrocampistes de mig del camp, havia desplaçat un poc la seva posició de banda esquerra, que no és la seva, per tant, estava patint més, i no estàvem traguent el rendiment, no estava traguent el rendiment que es pot. Nico necessita tenir el balón. M'encanta, per cert, perdoneu, el bon rotllo, Nico ix, i en lloc d'enfadar-se, li ha donat un abraç a Adrián Fernández i li ha dit que no passa res, tio, que ho entenc, que el futbol és així. I ja està. I ara és un molt bon moment per fer un gol. Claro. Sí, Mayol, sí. Per al cap directe de Ximo Martínez. Creant perill en el primer baló que tocava. La primera que toca. Amb el cap, el davanter Gandiam. Ximo ha d'estar ara mateix extramotivat, tal qual ha eixit el camp. Ell sap de sobre
que sí, tot sí. el camp l'estima a morir. Tot el camp blanc i blau, almenys, l'estima a morir. La gent lo quiere mucho. Portant el braçalet damunt. Ell sap que aquest fons 1947 és un fons dedicat pràcticament a Ximo Martín. De veres que si vull marcar un gol, es cau el camp. Eh? Que no caiga, que té que durar anys. Bueno, ja saps. Ja, ja, broma. És broma. Ahí está Gorcha. ¿Qué ha dicho? Bueno. Ah, on arriba. Bueno. On arriba. 13.000. Sí, le está demandando Fernández això, Sí, claro. Tres que seran 3, Mike, 5. Mauro i Benji. I Benji. I per davant, Francesc Vidal i Ximo. I Ximo, sí. Sí, 4-3-2. Sí. Cerraditos los tres de dentro sí. y ya irán a ayudar como se pueda por fuera y... Pero ahora sí que hay un puntito de velocidad, ¿verdad? Claro, que y arriba tienes dos. Exactamente. Tienes arriba dos frescos, tienes dos frescos. Exactamente. Dos fresquitos, sí, sí, sí. Dos fresquitos para que se peleen y claro, para que... Lo que haces es buscar balones arriba sin tener que organizar demasiado claro, juego. Porque también, de ellos, ¿quién lleva amarilla? ¿Palomares? De ellos no. llevan Peris, Acevedo, que ya no está, y Carlos Fernando. Correcto. Eso. Carlos Fernando, correcto. Peris el lateral. Ahí sí, está, sí, Botu, sí. cuidado, ¿eh? Botu, perdó, amb Vicent Palomares, que no m'hi xia. Bueno, si no sé qui és, dic Palomares i arreglar. Sí, igual cert, segur. Sí, seguro. Por eso he dicho yo la amarilla. De... Pues el, Peris. Lo que pasa es que en estos tres centrocampistas de la Candia, esos tres tienen que bascular molt bé. Claro, claro, por fuera. Michael tiene que ganar hasta allá conforme estime, está bien. Claro. Y prácticamente Mauro ha de estar en el miscentre, prácticamente. Descubrir toda la banda contraria. Si fan un cambio de orientación, el Tavernes tendría que ser en eso un poco más interesante. Pero mira, ahora ahí hay un 2 para 2. Claro, ¿ves? Claro. Ahí, si la gana por lo que sea, es un 2 para 2. Y el Candia tiene que. Valor para Mike. Que Mike y buscar, en francés. Y que este es a baixarlo, ve. Bueno, justamente en esta no, pero. Pero claro, están ahí el 2. El Tavernes lo que tenía que hacer es buscar es costas, tant de Michael, claro. Can de Michael con de Mauro para hacerlo. Mira, mira ahí. Sí. Ahí está. Sí. Está Vicent Palomares lluitant amb Gorcha, reclamen falta, diuen que sí. No crec que ha sigut una falta molt barata. Però, falteta, com diu Raúl, faltita. Sí, faltita. Faltita. O sea, que de espaldas. Faltita, como... pero perillosa. Pero perillosísima. Claro. De espaldas no hay que tocar, ni mirarlos. Perillosísima. Le acaba de dar la salida. Claro, ¿no? Ya, ya. Salida, De espaldas no hay ni que mirarlos. Será Edu Alberola el encargado de posar en movimiento el balón. Cachó ya no va, pero porque es en camadreta. Ojo aquí, que antes le han hecho también sí, sí, al borde del área con Alfonso. Ahora ya no tienen a Artur, que nada más. Ya no está, pero bueno. Ya no está Jorge tampoco. Cuidado, directamente del área y gol. Gol de Carlos Fernando. Gol de Carlos Fernando. El árbitro mira a Linier, diu que res. Gol de Carlos Fernando. Gol, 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 gol de Carlos Fernando. Anota el segon. El club de futbol, la Unió Esportiva Tavernes, perdó. Anota el segon. L'equip Bayer dirigit per Edu Revert. Es posa molt en contra de les negociacions i de l'interès del club de futbol Gandia, ara sí. Ahí tenen, entrava amb tot. Pues estava molt, o sea, molt baix de sí. la porteria pràcticament. Sí, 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 no sé si estava la posició reglamentària o què, perquè així no ho podem veure, però a mi m'ha paregut que estava pràcticament. Ja el dic jo que l'àrbitre el primer que ha fet és mirar a l'inier. Sí, sí, mirar hacia aquí. El primer que ha fet. És que veguem la repetició. El que passa és que no veguem quan arrenca el baló en la posició en què està, però quan remata està pràcticament damunt del porter. Está per davant de David Sauer, ¿eh? Claro, no saben cuándo. Pero claro. Cuando golpea, ¿dónde está? Claro. No lo podemos ver. 11 minuts per a intentar l'empat, 11 minuts. Mira, dona compte la falteta que ja... Sí, lo que hemos dicho. Sí. De espaldas ni mirarlos. Dice un entrador mío, ni mirarlos. Sí. Sí, perquè no té una treixida. Claro, l'única eixida que pot fer, tu l'aguantes, hasta que dones el baló arrere o lo que sigui, i ja està, però d'esquena. És que li has donat tota l'eixida, li ha facilitat, li ha donat la vida. Sí, sí. Pues mira que si se l'ha dado, que al final viene el gol d'ahí, eh? Sí, sí. Ahí està Peri jugant amb Cachó, amb Palomares, Josep Palomares, este amb l'altre Palomares, amb Vicent Palomares, que puja a la banda, intentava jugar amb David, en Adrià Sabater. No sé per què jo li dic David Huit tot el dia a Sabater. No és igual, l'entenem. Vale. Alfon, que listo és Alfon. Que bon passe. Que gran passe per a Vicent Palomares, que es planta en la porteria. Però ha estat molt ràpid. Pericàs. Bon central, central de futur, del Gandia. Sí, sí, sí. És un xaval. Bon central.
Sí, la... Teles UI, pues a lo mejor es un partido fotut, evidentemente. Sí, en la situación, claro. En numérica contra un equipo que sabes que van a avasallarte, digamos, sí, sí. De alguna manera, pues, es un partido complicado para el chaval. Pero bueno, sí. Pero se ha de curtir en situaciones de este tipo. ¿Sí? Así es. Será córner. El trao Edu. Edu, que alza el cap. Que mira, ve. Otra vez ahí. Asileta, Peracachó, que va directamente a portería. Uf. La tocaba, en este caso, Josep Palomares, directamente fuera. Pues ahora sí. Continúa el marcador. Está el azul negro para la sí, sí. Porque defensar el resultado fins al último minuto para poder arribar a penals era molt més fácil que intentar ahora remontar. Remontar es, ha de ser algún valor parat o algún hecho de ese tipo que se equipare el esfuerzo y que el Gandia pueda pues recortar, igualar el marcador, pero si no va a estar patín. Y ahora el fe de que tenga que ir a buscar ese segon gol, pues obrirá más espais. S'obri més. No vaig a negar que m'encanta que encorregisquen i tenen tota la raó del món. Sí. Que no és Vicent Palomares, que és Vicent Talents, tio. I jo estic tot el rato dient Vicent Palomares aquí. Disculpen, familiars Talents. De Vicent Talents. Talents no li torni a canviar el cognom. Talents és un altre cognom. Un altre, que no n'hi ha. Un altre cognom de tavernes. No n'hi ha. Bueno, pues disculpen. Gràcies. Ha sigut el nostre amic Joan Fuster el que m'ha dit, Marc, ja ho tens bé. És que en la línia, en l'alineació que ens ha passat, crec que estava mal. Sí, sí, en l'alineació que ens ha passat estava mal. I d'ahí, l'error no és 100% meu. Però, el que està dient-ho soc jo, per tant, sí, sí, pisant talents. Ja no ho torna a repetir. Bueno, pues... 82, 2-1, perd, 1-2, perd el Club de Futbol Gandia front al Tavernes. Hi haurà canvis, veig a Marc Mollam, també a bueno, Sarrimen, Ivan Malón i Pedro Moral, veurem. Mira, vinga. Cuidado ahí, Saugar, centrant directe per al cap de Francesc Vidal. Vinga, vamos. Chimo Martínez. Vamos. Remata Francesc Vidal, de nou Chimo Martínez. Oh, quina llàstima. I tot desbaratat, completament tot desbaratat per Héctor, este sí, Palomares. Quina llàstima. Que pena, era ahí, eh? Ahí estava, sí. Ahí estaba. Una jugada aïllada que es el que has de fer. Pere Marco és, eh? Pere Marco. Pot ser la gran salvació, eh? Un altre de la cantera. T'imagines? Sí. Que locura seria. Bon valor. Cuidado, Chimo. Chimo, controla molt bé. Fa la retallada. Oh, oh. Esta vegada, Josep. Li ha llevat, li ha desbaratat l'atac. De cara, de cara. Bons minuts. Vinga, molt bé, vinga. Mike. Mike amb Mayol. Tranquilo. Mayol. Otra vez. De nou amb Chimo. Saben que ahí está la gran esperanza blanquiblava. Hay que poner la buena. Gorcha, que centra el baló. I esta vegada sí, Héctor, que desbarata el centre. Un atac i una defensa és el que incorporarà el Club de Futbol Gandia amb Pere Marco i amb Ivan Malón. I el baló que li acaba caigent a Pablo Coronado. Sí, però Ivan Malón jo crec que anirà dalt, quasi. Sí, sí, però per altura, de cap. De Kaiser, de Kaiser. No tenia que anar a l'Alexanco. A l'Alexanco, claro que sí. Ahí tenen a Gorcha, que ho fa quasi tot bé. Que lástima. Bueno, pues hemos asustado, eh. Vinga. I el Tavernes també farà doble canvi, eh? Sí, també té oficio. Sembla que Boto té problemes, no sé si és Boto. Sí, oficio. No, és David. Ara li xiulen a Cachó per això del perdre el temps. Que alegria dona vore a Maur, a Ivan Malón de curt. No es fan una idea. Els canvis Benji i Mauro, eh? Sí. Con la foto que le he mandado yo hoy a mi amigo Iván, que no. Tenía un pelo... No, Mauro ve a rebre indicacions. És Saugar i Benji. I Benji. Saugar i Benji. Jugaran defensa de 3. Jugaran 3 darrere. Sí, ja 3, claro. Defensa de 3. Pere Marco, que evidentment se'n va a la punta. Sí. Claro, se quedarà aquí Iván. Es queden Mayol, Iván i Pericàs. I Pericàs, estres, sí. Correcte. Després dos carrils pa Mauro per un costat. I Gorcha en l'altre. Gorcha per l'altre. Amb Mike pel centre. Mike i tot el demés pa camunt. Claro. I cap a dalt, Chimo, Pere i Francesc. Solet entrarà també per part del Tavernes. Sí, vol reforçar un poc la posició defensiva. I Ramon Matías. Mira. Tots els canvis possibles els fa Edu Revert, eh? En va Sabater, que per a mi ha callat un molt bon partit. Sí. Molt bon partit. Sí. M'ha agradat moltíssim.
I Alfon és el que se'n va per l'altra part, eh? Entren Matías, Ramon Matías i Solet. Solet. Per Alfon, per Alfon, perdó, i per Adrià Sabater. Adrià Sabater, correcte. 5 minuts queden per intentar empatar el encontre per una banda o mantindre o augmentar la distància per l'altra. Javi Mayol. Qué pena, se la ha quedado corta ahí. Sí, Mike Thomas luchando. Qué bien, Mike. Contra talents. Qué bien. Qué bien, Mike. Que conseguís que no isca el esfèric. Alza els braços, Mauro. Centra el valor, pero anava la posición de Pere Marco. Le acaba caigenta a Mauro, pero finalmente despeja el Tavernes. Li cau una vegada més a Mayol. Mayol, que va directamente al porter. Pero Ramón Matías estaba atento. Se la ha jugado moltíssim, eh. Solet, ahí. Botu, que demana calma. Sí, ahí está. Sí. Quins moments, eh? Com és nostre, com és, no, no toqués la nostra copa, això, eh? Sí, sí, sí. Por lo menos 4 tendrá que dar, ¿no? Sí. Yo creo que sí, porque sí. Además, después… Primer contacte, después de la lesió d'Ivan Malón. Después en la jugada de la expulsió de… Sí, claro. Ha hagut 3 minuts de… Sí, en la expulsió. I alguna que quan s'ha tirat Nico, la de Nico, havia por ahí. Pericàs. Qué bien, Chimo. Pericàs combinant com ha fet, com ha guanyat la posició. Vamos. Per a Chimo. Tranquilo. Gorcha, baixant el balón front a Talens. Que veu a fer de nou. Es... Falta. No. Yo creo que toca balón. Sí, toca sí, balón. No era falta. Yo creo que no era falta. Era lo que pedíamos. Ahí están. Lo que queríamos. Pedía, sí. Edu, Vicent. De nou Edu. Y aquí, Edu amb Matías. Matías amb Solet. El espacio. Solet que veu a Peris, que s'obri per la banda dreta. Té molts espais el Tavernes. I se'n va al córner a aguantar. Sí, sí, sí. Peris, de nou amb Solet. La vieja confiable. Solet intentarà fer-la. Que intentará hacer la centrada, que sembla que aconseguía Narsen, en este caso, de Pere Marco, que está en la zona baixa, también defensant. Otro que se tira. Peris, que está en terra. Yo creo que si l'àrbitre es sincero, habría de afegir 5 minutos, per lo menos. Mínim, yo creo que sí. Al menos 5 minutos. Mínim. Entre la Rocha, la parada, el momento de la tarjeta Chumi. Sí, sí. Els moments d'escanvis. Cuidado, Solet. Solet, i sembla que córner, córner de Mauro. Sí, ara el Tavernes en ofici, pues el que farà és intentar aguantar el balón. Ahí tenen Adrián Fernández. No, perder el mayor tiempo posible. Sí, claro. Posible. Teniendo el balón y perder el mayor tiempo posible. Y evitar alguna contra, alguna situación de perill. Quan faltes. Quan més lluny estigui el balón de la seva porteria, és millor, evidentment. Ninguna presa, evidentment. Ahí, yo no sé si usen tirán, si arribará a sentirse, sí. Pero está desgañitándose Adrián Fernández. Claro, claro. Que marcaren a l'home. Sí, sí, lògic. Marquem a l'home. Peris, amb Solet per davant, però finalment Mauro, que la fa molt bé. Home, no, sembla, jo crec que sí que era falta de Francesc Vidal, jo crec que sí que era falta de Francesc Vidal, front a Botu. A mi m'ha semblat que sí. Sí, pero lo que está diciendo Mayor es que la primera es… Jordi Espósito. Es, claro, el forcejeo claro, a Mauro. A Mauro ya la están claro, agarrando. Claro. Esa es clara que es falta, la de Francesc, pero es que primero hay otra, que es lo que está diciendo Mauro ahí. Claro, es para allá primero. Bueno, Sols ha vist la blanquiblava, serà targeta per a Francesc Vidal, minut 88. Francesc que está ligando a Cacho, que tío, que no. Claro, está mandando al niño arriba. Claro. Tira arriba, que nos queda nada. Déjate defender, que… Mauro, Mauro está diciendo de todo, sí, sí. Desde el respeto al linier. Hombre, es que creo que claro, es que para mí es falta, Mauro, la primera. Lo están agarrando, están viendo el cuerpo, pero es falta. Y ahora se anirán al cantonet otra vuelta. Hombre, claro, van a tocar en corto, van a sacar en cortito y volverán a jugar. Edu y la donará a Peris. Y se anirá al córner. Este amb Cachó, Cachó de nou amb Peris, Peris de nou amb Cachó, Cachó que alça el cap, que retrasa el valor per a Carlos Ferrando. Carlos Ferrando que canvia de banda per a Héctor Palomares. Héctor per davant amb Ramon Matías, també amb Edu. Feia l'internada també Soler, li cau el valor a Cachó, que acaba el valor en els peus de Soler. Que bien, Mauro. I Mauro una vegada més. Que bien. És increïble la lluita de Mauro, increïble, sí, innegociable. Francesc Vidal, que intentava tocar-la de cap, s'ha anat un poc massa lluny, però acaba molt bé controlant l'esfèric. Ahí ja falta també. Mike amb Gorcha. I ahí de l'avantatge, Francesc Vidal. Hi ha perill. Falta clara. Vinga, vamos, vamos. Falta clara. Falta claríssima. Sí, sí. Targeta per a Cachó, per l'acció anterior. Sí, aquí,
Pues, la del medio. Pues una es una falta molt, molt perillosa i molt bona. Una pena que no estiga Nico ja en el camp. Sí, correcto, sí. Sí, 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 sí. Sí, totalment. Falta clara, però... ha sigut Peris, i Peris té tarjeta, eh? Sí. És lo que estaven reclamant. Ha sigut Peris? Ha sigut Peris. Pues és la segunda per ell, eh? No, no, le ha sacado la cacho, a Cacho por la acción anterior de que ha dado ventaja, bueno, pero a Peris no se la ha sacado. Pues entonces no tiene lógica. No, Peris, sí, sí. Pero Peris yo no tengo anotada. Ah, no, Peris no. Sí, sí, la primera sí. De totes, la primera tarjeta. Tenien tarjeta dos laterals, Peris i Ferrando. Ah. Que ara Ferrando ja no està jugant de lateral, està de central. Pues entonces no entiendo cómo saca, cómo da la ley de la ventaja, sí. Y luego saca amarilla la del medio campo. Yeah. No se entiende. La de Peris me sabía pasar también, no la tenía anotada. Mister, estás pidiendo facultades en Mister. La renovación está pendiente de un hilo. Sí, sí, sí. Bueno, vamos a ver qué tira la falta esa, porque no está... Bueno, está Francesc. Está Francesc molt convençut. Sí. Molt convençut. Y además la va a meter. Pues... Está Francesc molt convençut. La minut 91. Es que és una falta molt bona, eh? Minut 91, Francesc. Va, està, sí. Cert és que està molt prop de porteria. La imatge que tenim en la pantalla... La imatge és brutal. És brutal, sí, és brutal. Nico està ara mateix a la sensació. Sí, està ahí, no? Tot el camp, tota la zona del fons de peu. Francesc Vidal, que té molt clar per on la vol llançar. Amb la confiança d'un autèntic davanter golejador. Eso Francesc sí, Vidal... Tiene que ir entre los tres palos. Té que anar mireu, mireu el fondo nord. El fons, que no para d'animar, tot el món de peu. S'allunya l'àrbitre de la zona per a xiular. El porter no la veu, El porter no veu res, s'arrima Francesc Vidal. Ai, que llàstima. Mig metret. Iba muy centrada también, ¿eh? Sí, sí. Qué lástima. Continúa el marcador igual, pero la imagen ha sido brutal, sí, ¿eh? Sí, sí. ¿Pero sabes lo que tienen que hacer para ver esta imagen? Venir. Hombre. O ponértele a favor. Ahí, en HD. High definition. Como me gusta. No sabemos, ¿no? Lo que ha descontado, no han dicho no, nada. No. No se puede. No se muestra cartelón aquí. A principi de temporada sí que anaven señalant-lo. Claro, por eso a veces que sí se... Pero, sí, pero ya parten partits en els que no es mostra. Normalment el árbitro le dice comunica a l'assistent, sí, i l'assistent claro. A vegades al banquete se comunica. Pero bueno... Pere no Marco, ayudant. Pere Marco, venga, Marra. Venga, una fraca. Acaba amb valor, per a Gorcha. Molt bé, Gorcha. Gorcha, que té allà Pere, de nou Gorcha. Que llàstima allí. Gorcha alçant el cap. Hay que ponerla. Mig club de futbol Gandia en camp contrari. O tot. Falta. Hi ha hagut falta. Gorcha, de nou. Claro, llei claro, de l'avantatge, claro, però claro. No. Claro, hombre. Hay una llei de l'avantatge, no té pràcticament sentit. Que listo, Chimo. I mira, ja por el balón, eh? I corriguents. Per a que es perguen els mínims segons possibles. Per a continuar somiant, per què no, en eix empat, per part del club de futbol Gandia. Pues esta, si Pablo no, Coronado puja. Si no és la última, Pablo Coronado está en la portería contraria. Si no és l'última, serà de les últimes. Sí, perquè habrà descontat 4 o 5, ¿verdad? Yo creo que habrá descontat 5 minuts. Adrián Fernández li ha dit que puche. No, por lo que se ha perdido y por todo, sí. Sí, yo creo que sí. Si sumas cambios y todo… Atents. Qué bonito sería, va. Atents. Ahí tienen a Pablo Coronado. También. Està tot el club de futbol Gandia intentant buscar el gol de l'empat que doni ales a este conjunt blanc i blau. Ara ve el gol de Malón. Que passa el de la corta. Ahí està, marcant jugada. Mayol, pues, directament. Molt curta, molt curteta per a que Botu despeje sense problemes. Ahí està Solet amb Gorcha intentant fer guanyar la posició. Que veu a fer Gorcha. Era una falta necesaria y obligatoria. Tiene que pasar la marca sonar. Claro, tiene que pasar el de la corta. Si no pasa el de la corta, siempre se pone un jugador ahí, como digo yo, que es el que peor va o el que tal, pero ahí sí que pasarlo. El que marca zona ahí. Claro, si no pasas a ese la va a sacar, porque siempre suele estar solo. Qué pena, porque sí que puede ser la última. Es muy probable. Por tiempo. Sí, sí, sí. Un Tavernes... Que no anem a negar que la primera part ha sigut espectacular de l'equip Baller. Baixant el meu punt de vista, el Tavernes és mereixedor de portar-se el partit perquè ha estat prou millor, prou millor en la primera part. I sí que és cert que en aquesta segona part s'ha equilibrat un poquet tot. Precisament a partir de l'expulsió d'Òscar, s'ha equilibrat un poquet més. Però bueno, en línies generals... Va, que encara queden uns segons. El Tavernes... Al portero. Encara queden uns segons. Claro, pero antes. Mayol amb Coronado tirant directament. Venga. Al camp contrari per a Pere Marco, per a Gorcha.
L'altura és indiferent, la força és la mateixa. Tots poden estar ahí. Que bien. Mauro Melo guanyant-la. Amb Mayol. Vamos. Mayol intentant jugar amb, en este cas, amb Francesc Corria, Ximo Martínez, que sap de la importància del seu joc. I ara que Nico, que també sap dels minuts que pot guanyar, que besava inclús el baló. Però s'ha d'alçar ràpid, perquè l'àrbitre va fer xir dos temps que estigui. Entonces, alça trau, perquè va pitar ja casa. L'àrbitre, que no tardarà pràcticament res. Solet intentava controlar. S'ha acabat així. Adrià Ferrandis ha rematat. Ha fet allà també la... Tots diu, tots dalt. Pepe Pons, Adrià Ferrandis, diuen que tots dalt. Por lo menos ha dado seis, eh? Sí. Ahí están. Pues no, ya se... No, falta. ¿Ha pitado falta? ¿Falta ha pitado? Falta. Qué raro, ¿no? Increíble. Qué raro. Yo creo que ha habido ninguna falta. Ahora se ha mirado el rellache. Ya, yo creo que traurán. Ya está, ahora sí. El final. Pasa la Unión Esportiva Tavernes a los octavos de final. Después del gol, de los dos goles a principio del partido, hace 10 minutos. Primer marcaba el Gandía por parte de Mauro Melo de penal. Después Jorge Seral. D'una jugada amb molt mala fortuna per part de Gorcha. I final, una jugada al minut 85, més o menys, que li queia a Carlos Fernando i acabava anotant per a posar el 1-2 al marcador. Moment, com sempre, dels vostres comentaris. Pues jo crec que, com estava comentant abans, el Tavernes és mereixedor d'endur-se d'esta eliminatòria perquè ha estat millor en el còmput general del partit. La primera part ha sigut clara, claríssimament per al Tavernes, perquè ha estat millor, ha tingut més possessió de valor, ha creat més ocasions, hem anotat fins a 4 o 5 ocasions clares de gol, per una o ninguna pràcticament del Gandia. Les accions de gol sí que és cert que han sigut puntuals, en dues situacions puntuals que no han sigut elaborades per el xoc en si, no? La del penal del Gandia i la de l'errada en defensa per part de Borja, però en línies generals jo crec que el Gandia ha estat super, el Tavernes està superior i és mereixedor, penso jo, que d'endur-se l'eliminatòria. Sí, no, jo coincideixo que en tu, Jesús. La primera veritat ha sigut, la veritat, que espectacular, sobretot en quant a ocasions, perquè ha tingut 5 o 6 prou clares i el Gandia ha estat prou apagat. I és cert que, com deies tu, just amb l'expulsió de Bertó, el partit s'ha equilibrat un poc i jo destacaria el punt d'honor del Gandia perquè al final ha acabat, evidentment, no li quedava altra, però apretant ja al Tavernes amb alguna que altra oportunitat. Recordo deixar en els últims minuts d'una jugada dins de l'àrea, sí. Francesc, Ximo, que haurà pogut perfectament ser la igualada. Però ja et dic, em queda amb aquest punt d'honor de l'equip i per supost, molt merescut este pas de ronda d'octaus de final de la Unió Esportiva Tavernes. Pues sí, lo que habéis dicho, yo creo que está todo dicho ya, que es bonito ver el campo como está, que ojalá esto se repita muchísimo más cada domingo y que ha sido un partido típico copero entre dos muy buenos equipos y que es verdad que al final el Gandía lo bueno es que yo creo que no le ha perdido la cara en ningún momento al partido, incluso con uno menos. Y que, bueno, pues que toda la suerte para el Tavernes, ahora que ya nosotros no estamos, y esperemos que le vaya muy bien. Y a seguir, porque nos queda todavía una temporada por delante bonita, sí, bonita, que yo creo que es de reconocer también la copa que han hecho el Gandía. Y esperemos que le vaya muy bien, que seguramente nos va a dar muchas alegrías este año. Seguro que sí, seguro que sí. El Tavernes, pues bueno, dejará de una banda el tema de la copa y se entrará en la Liga. Mira, creo que tenemos a Marc en algún comienzo. A mí va el balón. Estem ja amb Ivan Malón, que avui ha tornat als terrenys de joc en aquest partit de la nostra Copa. Ivan, com has vist el partit, com has vist la derrota? Bueno, partido como sabíamos, muy intenso, mucha rivalidad, dos muy buenos equipos. La verdad que el Tavernes hoy ha hecho un partido excelente, muy bueno, nada que reprocharnos en ese aspecto, porque la verdad que el Tavernes ha rozado un nivel muy alto. Y bueno, se acaba nuestra aventura en la Copa, es una lástima porque era una competición que nos apetecía mucho, que queríamos ganarla. Bueno, esto sigue, la semana que viene vuelve la competición de Liga y a por los 3 puntos. Una lástima, ¿no? ese gol, ¿no? En el 85, parecía que se había equilibrado un poco, cuando os quedáis con uno menos, parece que incluso se había equilibrado un poco el juego, pero finalmente esa falta, una falta además un tanto rara en esa banda izquierda, que acaba anotando Carles Ferrando y que da la victoria. No sé cómo habéis visto ese momento raro.
No, como tú bien dices, después de la expulsión ha habido un momento de agobio y bueno, cuando parecía que más o menos la situación la teníamos controlada, que habíamos encontrado esa estabilidad en el juego, pues bueno, una falta innecesaria en el córner, jugador de espaldas, concedes la oportunidad al rival, un rival con muchas armas, le concedes, como te digo, una de sus armas fuertes y bueno, te penalizan el 80 y muchos o 80 y pocos, da igual, sin tiempo prácticamente para reaccionar y se te escapa la eliminatoria. Para nosotros la alegría, sé que no te consuela ni muchísimo menos, para nosotros la alegría es volverte a ver de corto, volverte a pisar el césped. ¿Cómo estás? Bien, bien, buenas sensaciones. Bueno, como hablábamos días anteriores, con precaución, vamos a hacer las cosas bien, pero de momento las sensaciones son muy buenas y bueno, hay que acumular trabajo, que las piernas vuelvan a cargarse de energía y afrontar el resto, lo que queda de temporada, las máximas garantías. Pues Iván, gracias y ánimo. Muchísimas gracias a vosotros. Bueno, Iván Malón, un dels capitans del Club de Futbol Gandia, que avui ha vist com el partit acabava amb aquesta derrota, primera derrota després de molt, de temps per al Club de Futbol Gandia. Si sembla, mira, aprofitem que està per així Adrià Fernández, si el sembla bé. No, no. Bona vesprada. Hola, què tal? Bueno, com has vist tu l'encontre? Bueno, he vist una primera part en la que no hem estat acertats en el plan de partit que volíem dur. Volíem apretar dalt, estàvem arribant tard a les pressions i bueno, això ens ha generat dubtes. Crec que l'ímpetu, no? L'haver-te vist molt pront en el marcador a favor, l'haver vist que en aquest moment sí que estaves apretant i estaves fent-ho bé, pues bueno, potser el gol d'ells ens ha entrat un poc de dubtes. L'altre equip també juga, crec que ha sigut molt superior a nosaltres durant la primera part, han trobat molt bé el xoc que ells volien. I paradògicament la segona part, no podem saber la reestructuració que havíem fet, com anava a eixir, perquè s'havien trobat molt pront en l'expulsió d'Òscar, però en 10 pues crec que havíem igualat el xoc. No? Sí que és de veres que la possessió de valor la tenen ells, però només estaven generant perill, estàvem còmodos i bueno, estàvem a l'espera d'eixa contra, no? que es fica la por en el cos. Lamentablement s'havien trobat en el gol en contra en un valor parat i bueno, mos ha tocat remar en uno menos, bueno, ho dic uno menos per dir algo, perquè està clar que avui en l'afició pues crec que érem més d'un, no? Nosaltres. Però bueno, no ha pogut ser, crec que l'equip ho ha deixat tot, crec que ha tingut molta ànima i sobretot m'he tingut que quedar en lo positiu, que és la reacció que hem tingut, no? En dies roïns com el d'avui, en els que no t'estan eixint les coses, pues anar-te en este sabor de que podries haver empatat, perquè crec que s'han quedat en aquest sabor tots, pues bueno, espera estar orgullós, n'hi ha que centrar-se ara en Lliga, n'hi ha que seguir en l'objectiu que teníem marcat, una llàstima, perquè sempre ho vam dir que volíem intentar guanyar esta copa, però no ho hem fet, pues no passa res, ara a seguir. Jo volia preguntar-te, sé que és possiblement la part positiva d'este partit, has fet menció, no?, al públic, un ambient brutal, llàstima que no s'hagi aconseguit la victòria, però estem tornant a viure grans partits amb moltíssima gent a l'Olago i feia molta falta també. Pues probablement és el que més me dol, no?, que en un ambient com el d'avui, en la gent volcada en nosaltres, no hàgim aconseguit guanyar, després de tants partits guanyats, no?, que no estaven. Però bueno, crec que si algo que crec que l'afició ha valorat avui en la ovació que s'ha endut l'equip, crec que és l'esforç, no?, i sobretot l'orgull en el que han de fer l'escut del Gandia, que crec que se tenen que quedar en això i estic convençut de que van a respondre d'ací a final. Pues Adrián Fernández, tècnic del Club de Futbol Gandia, mil gràcies. Moltes gràcies. Bueno, pues amb esta entrevista, Adrián Fernández, nosaltres ens despedim, com sempre, moltíssimes gràcies, Jesús Moratal, a Raúl Muñoz, també, evidentment, Kevin Marquina, tot l'equip tècnic que esteu darrere fent possible este directe. Primera derrota després de moltes, moltes jornades per al Club de Futbol Gandia, 1-2, recorden els gols en la primera meitat, als 8 minuts de Mauro Melo de penal, immediatament després de Jorge Seral als 9, pràcticament, i ja en el 85, després d'una falta un tant estranya, podríem dir, anotava Carlos Fernando per a posar l'1-2 definitiu i donar aquesta victòria al Tavernes, que li dona ales en esta nostra copa, que ja està en octaus de final, i per contra el Club de Futbol Gandia, que es deixa la competició i que ara és moment, això sí, de centrar-se en la competició i haguera en acabar amb el lideratge i per què no somiar amb l'ascens a tercera divisió. Nosaltres ens despedim, espero que hagin gaudit d'un gran dia de futbol i que tornem a veure'ns la propera setmana ací, al Guillermo Lago. Una forta abraçada i fins a la pròxima.